Què tal, com esteu, estimats amics i amigues de Mickey Marin Bàsquet? Avui tenim un convidat super especial, que ja ens coneixem, com veieu a la seva samarreta, treballem junts, moltes hores de bàsquet, tu moltes més que jo, Unes Guifré. quantes. Guifré Lluís Igol té una història espectacular, el seu pare també té 1000 anècdotes per explicar-nos, que jo crec que ni tan sols us imagineu, ni tan sols arribeu a imaginar lo bones que van ser i quins personatges que tots hem vist per la tele o en revistes o en internet o en vídeos de highlights. Doncs el Guifré els ha conegut i ha passat temps espectacular amb ells, has après molt de totes aquestes persones i el Guifré ens ho explicarà. Així que vull que rebenteu el vídeo a likes, a comentaris, si voleu més vídeos d'així de xerrades, entrevistes amb personatges convidats tan interessants com descobrireu el que és el Guifré, likes, comentaris i a subscriure-us tot i a compartir, vale? Dit això, us presento ja el nostre gran convidat d'avui, Guifré Lluís Igol. Com estàs, amic meu? Molt bé. Moltes gràcies per haver-me convidat. I a veure, no sé, el que expliquis que pot interessar o no, no? Home, jo amb aquesta intro crec que ha quedat bastant clar, però és que us encantarà. Us encantaran les històries i l'aprenentatge que es pot treure d'aquestes històries, perquè venim aquí a riure i a entretenir-nos, Exacte. però sempre sempre es pot treure suc de tot. Guifré Lluís Igol, explica'ns una mica... Clar, perquè ara t'he posat aquí en un pedestal i la gent té hype. Explica'ns una història, una mica la teva història. Com comences tu amb el bàsquet, qui et posa en el món del bàsquet per primera vegada... A veure, jo al bàsquet es pot dir que vaig néixer amb una pilota sota el braç. Hi ha gent que diu que neix amb una barra de pa, però vaig néixer amb una pilota sota el braç. La raó és que el bàsquet va començar a Badalona l'any 1926 amb el meu avi, Pere Gol i Teixidor. El meu avi era futbolista professional, ell era forner i era futbolista professional, jugava a primera divisió amb el Badalona. Amb el Badalona. I llavors, clar, no només feia futbol, sinó que ell feia atletisme, gimnàstica, feia tennis, Vale. i un dia van descobrir el bàsquet. I tant és així, per exemple, l'atletisme va córrer la Joan Buen moltes vegades. Com va descobrir el bàsquet el teu avi? Ells ho van descobrir a través d'una revista argentina, que ara mateix no recordo el nom, he intentat buscar-ho a casa, no? Però hi ha tants papers i tantes coses que està guardat, la meva mare en té S'ha de fer coneixement. arqueologia, no? Exacte. Per I llavors a part que ell era professor d'educació física, van veure que era un esport en el qual el bàsquet eh, es feia servir tots els músculs, tots els ossos, totes les articulacions. O sigui, era l'esport més complet que hi podia haver-hi. Llavors, l'any 26 van fer un partit de bàsquet contra la Societé Patrie de Barcelona, que eren campions de la Copa d'Espanya, llavors deia aquest nom. Els van convidar a Badalona, van jugar un partit i a partir d'aquí, doncs, el bàsquet és el que es coneix. Ell va ser un dels impulsors. A part de jugar a futbol professional, era entrenador de futbol. I a més, vull dir, ell va organitzar el primer partit de nois i també el de noies. De bàsquet o de De futbol? bàsquet, De sí, bàsquet. A on va ser? A Te'n recordes? Badalona, tots A van Badalona. ser allà a Badalona. Molt a prop, on és això? Carrer Indústria, cantonada Ignasi de Llolola. Loyola, no sé Jo què ja és, aquí, però bueno. carrers de... Hi ha una plaça amb una xemeneia allà al mig, Vale. allà van fer el primer partit, no? Ho van celebrar fa poc, perquè ara l'any passat em va fer 100 anys d'això. O el 25 era. Però bueno, llavors, què passa? Mon avi va començar a impulsar el bàsquet en tothom, tant és així que la meva mare, la Maria Gol, tant el seu germà, en Guifré Gol, que va jugar, tots dos van jugar a primera divisió, doncs es van aficionar al bàsquet. Fins a tal punt que va arribar que la meva mare es va casar amb el meu pare. L'anècdota, i te l'avanço, és que mon pare jugava al Círcul Catòlic de Badalona. Vale, mític. I llavors van agafar i va venir l'Orello Verde de Sabadell i el va fitxar Vale. per la primera lliga. La primera lliga va ser l'any 57 i hi havia 6 equips. Hi havia l'Orello Verde de Sabadell, l'Esmalíbar de Montcada, que eren dues empreses. Lliga catalana o a nivell No, nacional? Lliga Nacional. Ah, ok. Això el va organitzar Raimundo Saporta, que Santiago Bernabéu li va donar 25.000 pessetes de l'època Hòstia. per organitzar la primera Liga Nacional. Quines connexions aquí, Quines connexions. I llavors, clar, a part d'aquests dos, hi havia el Joventut de Badalona, el Barcelona, el Real Madrid i l'Estudiantes de Madrid. O
sigui, la gran majoria eren d'aquí a Catalunya. Sí, a més, vull dir, es reunien, que jo recordi, potser estaré equivocat, però es reunien un cap de setmana a Madrid, un altre aquí a Barcelona, i tots els partits es jugaven Hòstia, allà. que guapo. Tots contra tots. Que xulo. Sí, sí. I llavors, clar, va guanyar el Real Madrid, el Real Madrid era el que tenia els diners, i va resultar que el meu pare el van escollir l'MVP de la primera lliga espanyola de bàsquet. Exacte. Llavors, ell va agafar, Que jugava amb el Sabadell, has dit. jugava a l'Orello de Sabadell, que era el propietari era Manufactures Querol, una empresa textil que hi havia allà a Sabadell. Llavors, va venir el Barcelona a buscar-lo. I dir, escolta'm, tu vols venir a jugar amb el Barça? Home, sí. Perquè la gent pugui situar i seguir. Com es deia el teu pare? Josep Lluís Cortés. Perfecte. Lluís Cortés eren els dos cognoms. Sí. Que a vegades confon, no? Exacte. Bé, no, vull dir, a casa, per exemple, les seves germanes li diuen de Josep, igual que els seus nebots, entre ells el Juan Morales, que està casat amb la cosina germana, amb la filla gran, bueno, la filla que és la germana gran del meu pare, i a Juana també li diu tiet Joan. Juan Morales, president del Joventut. Llavors, clar, els de l'escola l'anomenaven Josep. La resta, com la meva mare, li deia Lluís. El meu oncle, en Guifré-Gol, que van jugar junts a la Benya, també li deia Lluís. El meu avi també li deia Lluís. Mil noms, el teu pare, no? Bueno, era com el tenien conegut, no? Llavors va anar al Barça, el va voler fitxar, i resulta que diu, bueno, ja d'aquí 3 dies et donarem la contesta. Perquè diu, què vols? Home, voldria jugar, cobrar i a més que donessin feina, perquè aquella època, l'any 58, no és que fos massa galdós el país, no? I va dir, tranquil, nano, que en 3 dies et donarem la resposta. Al cap de res, no sé, l'endemà o l'altre, va venir el senyor Raimundo Saporta. Vale. I, clar, va agafar, chico, què quieres? No, ell el volien fitxar i tal. Voldria jugar al Madrid, com sí, és un dels grans i de més. I es van reunir aquí a Barcelona, en un hotel, allà al costat de la Rambla, i amb una fulla, que a dalt hi havia el membret del Real Madrid, escut del Real Madrid, ell va firmar baix una fulla en blanc. Hòstia. I van fer el contracte. Allà s'hi va passar 4 anys. O sigui, i per què no van al Barça al final? Bueno, encara és hora que els del Barcelona, el dia d'avui, em sembla que estem a 21 o 22, li comuniquen a mon pare que havien enviat l'equip a tercera divisió. Hòstia. Llaudet, que era el president, va enviar l'equip a tercera. Sí, van anar com una mica amagatotis, no? Exacte. Llavors, clar, per això al Barcelona hi va haver un any que no van jugar la Lliga de Bàsquet. Els dos únics que han jugat és Real Madrid i Joventut. O sigui, un club de futbol i un club de bàsquet. Que sempre han estat en cada edició... Exacte. Hòstia, que fort. Després ve el Barcelona i després, doncs... Clar, i tu... Ara la gent ja té el context una mica de la teva família, del teu background. Clar, venir d'una família tan esportiva, de tants esports, i després ja tan supercentrada en el bàsquet amb gent que juga a l'elit, tant homes com dones de la teva família, és inevitable que tu no juguis a bàsquet. I llavors, com comences tu a jugar a bàsquet? Una mica ja també la teva adolescència, fins on arribes tu? Com continues ja després amb el bàsquet? Sí, quan el meu pare ve cap a Badalona, va ser molt bo perquè, a veure, jo em dic, quan et bategen posen 2 noms. Jo em dic Guifré Daniel Raimundo. Vale. Raimundo per Saporta i Daniel per Dani Fernández, que era el vicepresident del Joventut, que era molt amic del meu pare. És el que va impulsar i construir el pavelló d'Ausiàs Marc, allà a Badalona. Vale, mític també. Llavors, l'anècdota està en que quan el Dani va anar a fitxar amb un pare a Madrid, es va reunir amb Saporta i Bernabéu, i el senyor Bernabéu li va dir que del Madrid no se va nunca nadie. Y el padre diu, ¿por qué? Diu, porque el Madrid tiene todo el dinero del mundo. Hòstia. I el Dani li va dir, sí, però nosaltres tenim la nòvia. Llavors, que la van deixar venir aquí, però van intentar fer també de que la FIBA no va concedir, tot i que Saporta tenia molt poder, volien que la Copa d'Europa la jugués amb el Madrid i la Liga Nacional la jugués amb el Joventut. Hòstia, raro, I la FIBA no va deixar. Però és una mica rar, no? Sí, però mira, és el que... No, es va intentar. El que volien fer-ho. Doncs clar, es va casar, primer vaig néixer jo, l'any 63, jo crec que és la millor generació que hi ha hagut, perquè l'any 63, quan va néixer Michael Jordan, sí? Hòstia. en Charles Barkley, connexions, en Smolin, que tinc molta vista també. Casualitat, no ho crec. En Jordi Villacampa, amb qui vaig jugar,
Cal Tots aquests Malova, al 63. l'Emilio Butragueño, per exemple, futbolista, vaig veure que havia nascut un dia abans que jo. Hòstia. Sí, l'endemà de mi va néixer en Cal Malone. Si tots els que han I el nascut l'any 30 en Bulli. 63 tenen un do en alguna cosa. No ho sé. Home, tinc la sort de poder venir aquí amb tu, no? Bueno. I llavors, clar, jo de petit doncs, veia jugar el pare a bàsquet, per mi era el meu pare juga, la meva mare jugava a primera divisió, el meu oncle també, l'avi era l'entrenador de la meva mare amb el joventut, i és això que neixes amb la pilota. Vull dir, jo no tinc la sang vermella, jo tinc verd i negre, Sí, no? tinc molt clar. Ja. I llavors, a casa hi ha una fotografia meva tirant a bàsquet, que he fet comparatives, tenia 2 anys i mig i estava tirant doncs, amb el braç. Hi ha mecànica, Sí. Els gens, la genètica. Llavors, recordo que vivíem llavors al carrer Indústria, que entrava a Conquista, teníem un pati al darrere i em van penjar un bàsquet a la paret, que abans el tenia a dintre, i allà em passava tota l'estona botant i tirant i tirant. El meu oncle estudiava al costat, en una habitació que hi havia allà al costat, que ell va estudiar físiques i enginyeria elèctrica, o sigui, ningú feia això. I clar, ara em penedeixo d'haver estat tirant quan ell estava estudiant. Bueno, va fer 2 grans carreres, no? Com tu saps, los caminos del senyor. Exacte, són escrutables. Llavors, el meu avi, com que a part d'entrar a les noies, feia professor de gimnàs a l'Escola Minguella, que és on vaig anar a estudiar, i allà a la Plana, al pavelló de la Plana, hi havia 2 gimnasos i ell tenia, jo què sé, cada hora, no t'enganyo, 150-200 persones. Per classe? Sí. Hòstia. Amb 2 gimnasos, que a dalt hi havia un bàsquet, llavors igual te n'agafava un, deia, tu, Miquel, agafa la pilota i escull-ne 8. Ai, 7 més, si havies d'escollir 7 més i tu t'anaves a dalt a jugar a bàsquet durant l'estona aquell dia. No? Clar, vaig anar allà. Després tenia l'oportunitat d'anar a la Plana, que és on jugava el joventut abans. Si la gent no ho sap, un pavelló supermític de Badalona, que n'hi ha uns quants per allà a Badalona, els típics pavellons, però la Plana és un superconegut de ja fa dècades i dècades. I llavors anar allà jugant. Jo recordo que mirava de copiar el que tots feien. Evidentment, el que feia el meu pare. Tot el meu pare era molt ràpid jugant. Molt llest, molt ràpid. El meu oncle també era molt intel·ligent a l'hora de jugar, molt especialista, un gran defensor. Bravender i Emiliano, grans jugadors del Real Madrid, li van fer preguntes qui era el millor jugador que l'havia defensat mai. Va dir qui fregó. I s'anticipava sempre i no deixava rebre la pilota, no? Doncs clar, tot el que veia fer, inclús en Carmelo Cabrera, que era un base que tenia el Real Madrid, que era canari, és canari encara. Un dels grans bases d'Espanya, no? Jo veia que aquell tirava, se'l passava per sota, pel darrere, reverso, com pot fer això aquest? Sí que t'ho fa. La gent més jove, o la gent que és jove i no és tan friki com jo, que potser s'ha mirat vídeos de Carmelo Cabrera, que no conegui Carmelo Cabrera, a quina època estem parlant, més o menys? Dels anys 60, sí, finals dels 60 i 70. Perquè era canari, va venir al Real Madrid i després se'n van tornar a la Gran Canària. Carmelo Cabrera, I havia jugat a la selecció. El Madrid tenia 3 bases que anaven tots a la selecció, que era Cabrera, Vicente Ramos i després un jovenet que era Juan Antonio Corbalán. El van escollir millor jugador d'Europa, igual que en l'Epi, no? I a partir d'aquí, Guifré, tu vas jugant, fins quina edat jugues, més o menys, fins on jugues, i després ja anem una mica com t'introdueixes en el món del bàsquet, no com a jugador, sinó per altres vies. Està bé, jo vaig començar doncs, a jugar allà a la Plana. Recordo que t'anava a explicar abans, jugava en camps atravessats, no? La pista de mini era més petita, no era tan gran com ara. Com allà a l'Olímpic et pengen 2 bàsquets, o et baixen el bàsquet i juguen en camp gran. Allò era travessat. I recordo un dia que estava a la cantonada, a la prolongació de la línia de la falta, veure la pilota i passar-la a tu pel darrere, mirant en allà. I els altres nanos van quedar parats i van dir que això no val. Això és molt normal. Però clar, si anem 30, 40, 50 anys enrere, no era tan normal. Exacte. Escolti, senyor Gol, això no val. I tant que val. Jo era potser una miqueta més avançat perquè em fixava amb tothom. Llavors vaig començar a jugar a les escoles Minguella, amb mini. Recordo que el primer partit de bàsquet el vaig jugar a l'escola dels Salesians, que és un pati descobert, que hi havia una pista gran, 3 de mini, em sembla,
una pista de hockey i un camp de futbol allà al darrere, no? I quan ja vaig ser infantil, vaig fitxar pel joventut. Vale. I vaig estar 2 anys allà, vaig tornar a la Minguella i després vaig poder tenir l'oportunitat de tornar al joventut i vaig jugar al juvenil, que ens entrenava en Joanet Canals, que com a jugador era molt bo i com a entrenador era tremendo. Vale. Teníem en Jordi Villacampa, sí, no és que en Jordi jugués amb mi, sinó que jo jugava amb ell. Vale. I en Jordi era, per mi, el millor jugador juvenil que havia a Espanya. El segon era en Josep Palacios, que va sortir del Barça. I després el Barça tenia, i el Madrid en tenia algun altre, que l'Òscar Peña, que era un canari també, o el pare dels Hernán Gómez, Vale, sí. i el Pedro Rodríguez, que havia estat estudiantes, No se hi ha una sèrie de la meva generació, no? I clar, nosaltres teníem en Villacampa, en Trifón Poch, Vale. el Quique Azcón, que els estic dient per números, sí. Trifón Poch, Quique Azcón, Antoni Pérez, que era un pivot de 2 metres, en Lluís Ferrer, que era un altre pivot que era molt bo, que ara és físic, el que passa es va trencar el genoll en un partit que vam jugar contra el Barça, i en Lluís hagués pogut jugar a la primera divisió perfectament. Jo sempre l'he dit que els teus moviments, quan he jugat amb ell de veterà, em recordava un pivot que va sortir de North Carolina i se'n va anar a Cleveland, Brad Doherty. Aquest feia 2'11". En Lluís feia un 96. Era blanc, no? Perquè em sona? Negre. Brad Doherty. Pues ni idea, no? Doncs la manera de moure's, de com tenia la pilota dalt, girava, eren molt similars, tots dos. Després hi havia un Jordi Villacampa, el Rafa Puche, en Xavi 3, jo que portava l'11, el Javier Ibáñez, que era un pivot de Villarreal, que està visquent a Granada, va jugar a l'Oximes a Granada també. Després hi havia l'Edu Torres, un altre entrenador ACB, va estar a l'Andorra. En Jaume Bagués i en Francesc de Aro. I aquest era l'equip juvenil. Vam anar al Campionat d'Espanya, vam quedar 5ens. Però en Jordi Villacampa era un altre... Estava molt per sobre. Un altre nivell, no? Sí. Vale, i tu vas creixent... Clar, tu també fas una vida paral·lela al bàsquet, per així... Sí, jo anava estudiant. També. Clar, exacte. Això anava estudiant. Tu quan ja ets més gran, que ja no ets un adolescent, què estudies, quines són les teves primeres feines fora del bàsquet, i anem ja després, que això ja m'interessa molt i a la gent li interessa segur, com comences tu a conèixer totes aquestes estrelles de l'NBA, de l'ACB, d'Europa, els entrenadors? Jo després de jugar al joventut, jo vaig estar un any... Vaig fer una còpia com Michael Jordan, que se'n va anar a jugar a béisbol. Vaig posar a jugar a tenis. Però després vaig tornar a jugar a bàsquet amb un equip d'un campionat d'empreses. Jo era el més jovenet de tots i al cap de mitja temporada, escolta, jugava poc, et mataves els entrenos i a la que et donaven l'oportunitat a córrer. Fins que vaig poder jugar molt més, no?, el que jo volia. Després vaig poder jugar a la Lliga Badalona perquè jo treballava i no podia combinar masses coses i també estudiava, evidentment. Jo crec que em vaig equivocar a haver-me posat a treballar, sinó que havia d'haver estudiat traumatologia. Quan ets gran és quan ho veus, no? Havia d'haver estudiat traumatologia. Però jo tinc una carrera de Relacions Públiques, Protocol Comunicació, vaig estudiar quan era als inicis d'informàtica, informàtica bàsica en llenguatge COBOL, vaig estudiar comptabilitat, perquè les feines que feia necessitava també una miqueta això, no? Doncs clar, a partir d'aquí, jo recordo que l'any 82 i 84, l'any 82 jugava al Mundial de Cali i la preparació es va fer a Barcelona i Madrid. A Madrid tenien 5 jugadors, 5 del Madrid i Fernando Ortega del CAI, i es van quedar allà amb Díaz Miguel. I aquí a Badalona hi havia el meu pare, que era, Badalona i Barcelona, que era el segon entrenador de la selecció, amb en Díaz Miguel, i tenia en aquell moment 9 jugadors. Faltava un per fer 10 i em va dir, has de venir a entrenar. Clar, jo havia d'entrenar amb estrelles. Els meus ídols, sobretot que el meu ídol era l'Enric Margall. Però després va ser el seu germà petit, en Josep Maria, no? Però clar, en Josep Maria és el que em va corregir a tirar, perquè agafaves... Tanca el colze, tio, tanca el colze. Digue-li a la gent jove
que busqui vídeos de Margall, de Josep Maria Margall, perquè té una mecànica preciosa i és un dels grans tiradors, no, Sí, d'Espanya i potser d'Europa també, no? sí, sí, sí. Bé, jo més que tirador, jo diferencio tiradors de notadors. Bueno, un tirador Val? ficador, sí, exacte. Perquè, clar, diuen, escolta, suposo que a tu et deu passar igual. Diuen, escolta, Miquel, necessito un tirador. Bé, la meva mare té 85 anys. Canta l'Orfeu Badaloner. I, clar, encara recorda el jugar a bàsquet, no? Tot i que no ho fa, però... Ja. I agafes i dir a la meva mare que tens una tiradora. Però no, el que vols és una que la tiri dintre, que un Exacte, jugador la tiri dintre, no? exacte. Tirar tothom pot. Exacte, és aquí on vaig a parar. Clar, en Josep Maria doncs, té una mecànica molt bona, que va ser millorat també per al Nino Buscató. Vale, mític també. Doncs clar, el PP, per mi no hi ha ningú que tiri millor que ell. Ja. Tal com posa les mans, Ni protegeix Petrovic, tot això. que el tenim aquí. El? Ni Drazen Petrovic. Androgen era una màquina. Qui té millor, Margall o Petrovic? Per mi en PP. Sí? Sí, Hòstia. potser m'està veient. Ah, vale. No, no, Fa aigua, si vols. però Pepe era... Sí, ell fa clínics per tot arreu del món per tirar bàsquet. Doncs clar, l'any 82 no és quan ell em va agafar. Jo entrenava amb ells i va ser molt bo. Però l'any 84, després del torneig del Preolímpic que vam fer, arriben aquí, se'n van a... Llavors la preparació havia de fer... Aquesta era a Barcelona, el primer es va fer a Madrid, se'n van anar a Itàlia. I a Itàlia van tornar amb 4 jugadors lesionats. Llavors l'Antonio li va dir a mon pare, oye, Lluís, ja vam anar a les Flores, feia 2 anys s'havia retirat, era una llegenda del bàsquet del Barça, i d'aquí de Catalunya, i diu, llama a tu hijo que vengan. Ostres, quan va dir això, em vaig fregar les mans. Mare. Gran oportunitat, clar. Sí, sí. I nosaltres entràvem 3 hores al matí i 3 a la tarda. Estaven rebentats ja. I va ser aquell any... tu eres molt petit, suposo. No sé si havies nascut. Jo he nascut el 99. Bueno, doncs... hi va haver-hi una trifulca entre en Fernando Martín, Leturriaga i en Mike Davis. Vale. El Mike Davis va clavar un cop de puny en Martín, no, l'Iturriaga amb un bloqueig, i el Martín era tio molt fort, va anar allà i bueno, va haver la trifulca aquella. Okay. I a la selecció semblava que anirien així, i no, tu, d'anar a jugar a bàsquet i punt. Clar, jo arribar a jugar amb tota aquella gent que hi havia allà, que eren Beirán, el Llorente, el Fernando Romay, no, Fernando Arcega, Pepe Margall, l'Andrés Jiménez, en Fernando Romay, Fernando Martín, Juanito Corbalán, el Iñaki Solozábal. És que són tot llegendes de... Juanito de la Cruz, sí. el Juanma López Iturriaga i l'Epi. És com si dius, pels joves, és com si dius ara, o fa uns anys, Navarro, els Gasols, Calderón, Ricky Rubio, Rudy, però dels 80. Raúl, hi ha un que és el Raúl López, que la gent no el coneix, però el Raúl era... Llàstima les lesions, també. Sí, el millor base que jo he vist aquí. Sí, jo diria que espanyol, crec que no hi he vist... Ell i Chacho, potser, o Ricky, però... El Ricky. El Ricky és més cerebral que no el Chacho, penso. Ja. El Chacho té aquestes coses de màgia, tio. Doncs clar, jo vaig entrar amb aquella gent. Ens centrem. En Pepe em va corregir el tir i en mi i en Joe Llorente. I al final de l'entreno agafava, escolta, els hem de millorar. I agafava jo, tirava amb el colze obert, tanca el colze, braç amunt. Clar, jo he après a tirar així. Ja. I d'aquí millor que de Margall. Tiro les faltes, agafar la pilota, la poso els dits en la ratlla, la poso aquí dalt i d'aquí dalt la llanço. Ni voto ni res de res. I en Llorente també, doncs, va fer un canvi que els meus amics em deien, escolta, què passa amb el Llorente? Es tira dintre, home. Ha tingut un bon professor. Van tenir un bon professor. Clar. I a partir d'aquí, llavors, jo seguia jugant amb un equip a Badalona fins que arriba un moment que l'any l'any 87, mon pare agafa l'IF espanyol i em va demanar també d'anar a entrenar amb ells perquè eren nou. I clar, a l'equip júnior tenia gent que tu els has d'haver sentit. Manel Bosch, Santi Abad, l'Edu Piñero, Òscar Cervantes, Loren Varela... Sí, era un equipàs, van quedar subcampions d'Espanya, entrenats per el Víctor Faldos. I vaig anar entrenant amb ells, també. Hòstia, que guai. I clar, i entrenar amb gent com l'Albert Illa, que és un dels meus bases també, de la meva edat. No sé qui és. L'Albert Illa jugava al Mataró, quan estàvem als juvenils. Vale. Antoni Tramulles, que és traumatòleg.
el Jordi Freixanet, que és de Manresa. Hi havia un equipàs, en Jack Haley, que se'n va anar després a Chicago i Aquests el noms controlava. sí que no els controlo tant, eh? El Mario Butler, que era un panameño. Hi havia un grapat de gent que eren molt joves, però dir, per mi, entrar amb aquests, igual que havia entrat en la selecció, és Clar, òbviament. un somni. Bé, Entrar en l'equip abans de que CB. ens anem als finals dels 80 i 90 i m'expliquis més anècdotes d'aquestes, mira, si no et fa res, veus la capsa aquella? Perquè clar, això ja que l'has portat s'ha d'ensenyar. Dona el Sí. guifre que jo no la vull tocar, que no la vull liar. No, la pots tocar. No sé quina càmera és millor ensenyar-la, aquella millor, però clar, no sé si... Espero que es vegi bé, perquè això... Sí, dona'm la capsa, tranquil. Això... Bueno, explica tu, Guife, de què és això. Això és la medalla de Los Angeles, de l'any 84. Dels Jocs Els Olímpics, Jocs Olímpics que es van fer a que Los Angeles. Espanya va perdre la final contra els Estats Units Com em va dir en Chris Mullin, amb un jove... Michael Jordan. Exacte. Sí, va ser molt bo perquè... Te toca-la, agafa-la tu. Sí, jo... He de dir que l'he tocat abans, però m'he resistit a mossegar-la. No, però és molt xula. I aquí es veu per darrere també els relleus, les figures, així com mig època romana, grega, no? Sí, clar, bueno, és grega. Els Jocs Olímpics es van començar fa 2.000 anys És espectacular, a l'antiga és top. Atenes. Gràcies per portar-la perquè la vaig a guardar aquí. De res. Tu ves parlant mentre jo la guardo. Llavors, clar, arriba l'any 87, jo entreno amb aquells, i l'any 88 ve no, el Joan Comas, en Joan Coma, que era el president de la Federació, de l'Associació Catalana d'Entrenadors de Bàsquet, i li diu a mon pare a veure si voldria anar a fitxar amb el Sant Pere de Terrassa, perquè un entrenador que és en Joaquim Creu, Sí. que volia que jugués amb ells. I dic, ostres, jo era, com va dir en Joaquim, diu, eres el fitxatge estrella. Merci. Vaig allà, entreno, m'ensenyen el camp, que l'estaven acabant de cobrir. És un camp on hi fa molt de fred, molt de fred. I ens en anem a un altre lloc, això era al setembre. Jo havia tornat als Estats Units i no vaig tornar a entrar amb ells fins al cap d'uns dies. Jo m'anava als Estats Units de vacances i m'anava al campus de St. John's amb en Lucarne Seca. Abans que m'expliquis això, com està, per què tens tu aquesta medalla? Clar, és una medalla de plata als Jocs Olímpics, no? Tu ho tens molt normal, No, però això és clar... del meu pare. Vale, ok. O sigui, el teu pare estava a l'estaff tècnic, no? El meu pare, el segon entrenador de la selecció, va estar durant 20 anys allà. O sigui, mon pare va jugar al Madrid 4 anys, em sembla que va jugar 7 o 8 en el joventut, o 9, va estar uns anys en la selecció 12, va entrenar en el joventut 7 o 8 temporades també, va ser durant 2 anys a la selecció nacional femení, que no hi havia selecció de noies, i Saporta va posar. I clar, jo tinc, com he dit abans, 2 padrins, Saporta i Dani Fernández, per això em dic Guife de Raimundo. I després el va posar de Joan d'en Díaz Miguel, que va estar 20 anys. Mític entrenador espanyol. Exacte. Doncs clar, aquest tàndem eren... Mon pare deia, el meu germà gran era l'Antonio, que tenia 2 germanes, per dir, havia estat tota la vida... Moltes hores, no? Vale, tornem a St. John's. Total que jo anava sempre a St. John's als campus, 3 anys hi anava, amb un grapat de nanos, i allà, clar, hi havia en Lucarne Seca, hi havia en Chris Mullin, em vaig conèixer un altre que es deia Romeo Robinson, que em sembla que va venir a jugar aquí a Joventut, si no recordo malament, potser estic equivocat, no? Tot de gent, molts entrenadors allà, en Jack Alesi, que va ser l'entrenador d'en Chris Mullin a la High School a Xaverian. I tot el que ells, jo veia que m'entrenaven, sobretot amb l'Àlex Evans, que era ajudant d'en Carne Seca, que ara viu a Benidorm. Hòstia. Sí, canvia, la vida canvia a tota la gent, no? Doncs amb ells tenia molta connexió. Llavors torno als Estats Units i escolta, no, has fitxat igual, però és que jo estic als Estats Units, vaig cada any de vacances, arriba el dia, és igual, cap problema. I arribo al setembre i em vaig d'entrenar, i quedaven 5 minuts i vaig entrar en el turmell. Hòstia. Sí, de fitxatge estrella, que li han dit ells. A urgències. A urgències. Em van operar al cap de 2 dies, i ja no vaig tornar allà al Sant Pere de Terrassa, sinó que vaig continuar a Badalona. Doncs clar, a partir d'aquí, mon pare era el president de l'Associació Catalana d'Entrenadors,
i a mi em va demanar que fes de traductor dels entrenadors americans que venien aquí a donar clínics. El primer de tots era en Clinton Morris, que havia entrenat l'any 72-73 a Joventut i que tenia una forta amistat amb el meu pare des dels 69, em sembla que era, en un clínic que va anar a Florida. Jo anava a casa d'ell, per mi era com si fos el meu segon pare. Jo anava a casa d'ell, llavors va venir aquí l'any 87. Jo vaig estar traduint amb ell. A partir d'aquí, doncs clar, suposo que ho hauria haver fet bé, perquè si no, no m'haguessin dit de continuar. Exacte. A més, el meu anglès no era aquí, sinó que era d'Alabama, Georgia i Florida, que era on em movia jo. I vaig començar a traduir gent, vull dir, al cap de 2 anys, em sembla que era això, vaig traduir en George Cal, Vale. que va estar entrant a Madrid, vaig traduir en el Madrid i clar, venia a la NBA. Jo recordo els Nuggets de Carmelo Anthony, Exacte. que no van acabar gaire bé, i, bueno, el Seattle Supersonics també, i, bueno, un fotimer d'equips de la NBA, i el Madrid també. Després, i a més, jo havia vist jugar amb George Cal l'any 71 a Madrid, amb en Bob McAdoo, Bobby Jones, Gene Smith i de més, no? Clar, aquí els joves és que estàs llançant confeti de noms i els més joves aniran perdudíssims, per això jo intento de tant en tant donar una mica context dels noms, fer una cronologia ben ubicada. La gent que tingui 30 cap amunt està al·lucinant. I els que sou més joves, doncs, sisplau, després d'aquest vídeo us apunteu els noms que us generen curiositat i els busqueu. Exacte. Total que vaig anar traduint en Herb, i en Herb el van fer fora, va ser molt bo perquè el fan fora del Joventut. L'endemà jo l'havia traduït en un clínic allà uns dies Marc, i es va fer, bueno, el meu pare em va dir hauràs de traduir amb ell, llavors hi ha una roda de premsa, fa roda de premsa, que també van haver-hi les seves a la roda de premsa, en Herb es va trencar a riure, va fer algun clínic més i el vaig traduir amb ell, fins que quan ell marxa del Joventut, em va dir que havia anat amb ell a Alicante a fer a traduir-lo en un clínic també allà, i en la festa que va fer em va dir tu i jo a hablar para Vitoria. Què és això? Ell havia fitxat pel Baskonia a Vitoria. Bueno, quan anem de viatge amb cotxe fins allà, m'ho hem donat, li dic, Herb, què és això que tu i jo a hablar para Vitoria? Em diu, sí, voldria que fossis el meu ajudant d'entrenador. Que top. Jo en aquell moment estava en un concessionari que es diu Grupo Letamendi, que ha canviat molt allò, ara ja no hi ha els amos, clar, la gent també es fa gran, mora i de més, però bueno. I vaig parlar amb el meu director comercial i diu, no, escolta, si vols anar, vas i punto, cap problema. I clar, és una oportunitat única. Això li vaig dir al tornar cap aquí, quan vaig anar cap allà, dic, sí, per mi sí. No, tu penses i m'ho dius, clar, a tu et posen... A tu quin pastís t'agrada? El de formatge m'agrada. Doncs et posen un pastís aquí de formatge ben adornat i de més, te'l menjaràs, no? Home. No el deixaràs. Home, sense coberts me'l menjo. Exacte. Doncs això era igual. Llavors va ser molt bo perquè, diu, mira, em va dir l'equip que hi havia, estava el Ramon Ribas, estava en David Sala, de Viladecans, el Pablo Lasso, un que es deia Ortega, no recordo com es diu de nom, el Juan Miñana, tenia un grapat de gent allà. Llavors, clar, Juanito de la Cruz em sembla que era o havia d'anar-hi, no sé. El Chicho Civilio ja hi era. Diu, hi ha aquests 4 americans que vull agafar. Tu què ens agafaries, tu penses? I l'endemà li dic... D'aquests 4, un havies d'agafar. 2. David Wood i en George Lucas. Vale. En David estava a Barça, havia sortit del Barça, en George Lucas era a Unicaja Màlaga. Bueno, Mayoral Màlaga era llavors, em sembla. Vale. I em va dir, però m'ho has d'argumentar. Clar, hi vaig argumentar el perquè, sí, va acabar agafant en aquests 2, no? Tant és així que una vegada amb en David, quan després se'n va anar als Warriors i va tornar aquí, perquè jo vaig fer d'intèrpret als Warriors en el partit del Joventut l'any 94, em va veure que, clar, quan jo treballava amb cotxes, seríem cotxes en els jugadors del Barcelona, hi havia un tracte amb ells, no? O sigui, l'Audi Norris, en Salisbury, David Wood, hi havia un grapat de gent en allà. I vaig dir, David, tu saps com vas anar a Baskonia, no? I va passar, ostres, va divertir molt. Clar, jo havia anat allà baix i al final no va poder ser perquè una persona allà dintre no va voler que jo anés de ser l'entrenador d'ell. Vale.
I llavors en Herb em va dir, bueno, doncs has de fer scouting. I feia scouting, em va explicar com ho havia de fer-ho. Era com ho feien a l'NBA. I jo Si vaig tu et vas cap, convertir per una persona que va decidir que estava allà, que no cal dir noms, no vas poder fer de segon entrenador allà a Baskonia i et van posar a fer de scouting dels rivals i tot clar, això. feia scouting per ell, m'anava, jo que sé, al camp del Barça, al camp del Joventut, Manresa, Girona, els equips catalans que tenia aquí, o si ell no podia agafar partits per TV3 o del Barça o el que fos, clar, Baskonia, els que tenen allà a Vitoria, o al País Basc tenien Euskal Televista. No arribava allà a TV3, doncs Ja. agafava els partits, feia scouting i l'enviava. La cinta i el que feia. Clar, quan mon pare va dir, què fas? Li vaig ensenyar tot. Clar, es va quedar parat. Eren molt més avançats. Llavors, tots els entrenadors que havien aquí, com l'Aito, el Pedro Martínez, el Manel Comas... Què fas? Què fas? Mira, això, els ensenyava un 10%. Clar, Clar, no els ensenya tot el secret. clar. Si tu fas la pastissa aquest de formatge, com ho fas? Doncs mira, poso formatge i altres coses. Per què? No, altres coses. No diràs tota la Clar, recepta. exacte. Sí. És com la Coca-Cola, que tenen guardada la fórmula. No, crec que ara s'ha descobert ja. Ja l'han Un tio descobert. la va descobrir. I com que no està patentat, pues... Mira. Perdó. Doncs vaig començar a fer scouting, a part d'estar de jugar a bàsquet amb aquell equip meu i de fer d'intèrpret en els clínics, inclús en els Warriors. En els clínics, clar, he tingut la sort d'aprendre de molts, de mon pare, del meu avi, del meu oncle, de la gent dels que m'han entrenat, el Joanet Canals, el Miquel Serrano, si hi ha una sèrie de gent, el Pepe Cabanillas, n'hi ha que no els coneixen, però a mi m'han influït també a millorar el meu joc, no? Doncs clar, agafes i comences a treballar amb PJ Carlesimo, que havia estat, va sortir a Seton Hall, als Warriors, Portland i a més, va ser jugant d'en Popovich a San Antonio, va ser entrenador aquí amb el Dream Team, el quart entrenador, Bill Goodrich, que era l'assistent de... Aquest va ser jugador Carolina. als Lakers, potser? No, Bill Goodrich era el segon entrenador d'en Dean Smith. Però el Goodrich va ser jugador, no? No, hi havia un altre que es deia Gail Goodrich. Vale, m'he confós amb aquest. Vale. Aquest jugava de 1 i de 2, era un jugador blanc. Llavors, qui més hi havia? En Herb Brown, un altre que es deia Ed Krinsky, l'Eric Musselman, que va ser entrenador dels Warriors també. Clar, tot això és com una esponja. Exacte. Que les criatures és com una esponja, no? Doncs a mi també, anava agafant coneixements. I veus bàsquet i bàsquet i bàsquet i bàsquet i bàsquet. Recordo una vegada, ja amb els meus fills, jo tinc 2 fills, en Ricky, que té 23 anys, i la Dàlia en té 19, que amb l'Audi Norris, que és un dels meus millors amics, vam muntar un campus. I el vaig anar a veure, i vaig portar els nanos. I l'Audi li diu a mon fill, vols entrenar? I em diu, pare, puc entrenar al campus? A més el convidava, si no havia de pagar res. I perdona, t'ho està preguntant a tu, no m'ho pregunta a mi, t'ho pregunta a tu, li has de respondre amb ell. I sí, ma filla no va voler anar perquè era més vergonyós. Després va posar a jugar a bàsquet, no? No, van entrenar allà i recordo que l'Audi li va dir, diu, fes cas a ton pare perquè ha vist més partit de bàsquet que tu i jo junts. Sí, per què? Perquè el meu pare va ser el primer que amb unes, no sé si ho has vist, les pel·lícules de Super 8. Bueno, hi havia pel·lícules de Super 8, que era una bobina quadrada, tu agafaves una càmera, posaves la bobina, que durava 3, 4, 5 minuts, filmaves, era una càmera de filmar, i a la que s'acaba la bobina havies de posar una altra. Vale. Clar, o feia el meu pare, o quan estava d'entrar el meu pare, la meva mare era qui filmava. Si filmava ella o filmava ell, estàvem al costat i havíem d'apuntar bobina 1, partit tal, marcador tal, i anar apuntant. I així després, quan ja les resolien, agafava, les portava a casa i havia enganxat, que era unes bobines petites amb una de gran. I tenia una màquina que sortia la petita, passava per una càmera així de petita, una cosa així era, vale. I anava amb una bobina gran. Clar, havia d'anar enganxant pel·lícula a pel·lícula. I allà jo em quedava amb ell. Un cop l'havia fet, doncs agafat, posava una pantalla aquestes i posàvem el projector, no com aquest que tenim aquí dalt, un projector antic. Veies veies el partit que ell havia gravat, igual que havia portat d'Estats Units pel·lícules de 16 mil·límetres,
de la Converse, de highlights que hi havia de la NBA, de pel·lícules que havien fet entrenadors o partits de Carolina. El cas de Carolina, sóc un fanàtic des del 71 d'ells, per haver-los vist a Madrid, on tenia 8 anys, i una petita anècdota. O sigui, l'any 84 jo recordo dir-los als jugadors, dic, hi ha un tio que es diu Michael Jordan, us destrossarà tots. Què dices? Tu estàs loc. No, no. En els jugadors de la selecció Sí, espanyola. sí. Estàs loc. No, no. Michael Jordan els destrossarà. Clar, després van jugar amb ell. Ja van Que va ser com aquests Jocs Olímpics la primera gran explosió, no? La primera explosió de Michael Jordan en el que es va començar a donar a conèixer no només als Estats Units, sinó aquí també. Bé, allà es va conèixer l'any 82 amb ell, quan era freshman, primer any, que van guanyar el campionat universitari. North A Carolina. Monticello contra en Georgetown. Amb un tir d'ella a falta de 8 segons o 10, una cosa així, no? I van guanyar d'un punt. Però clar, jo el veia. Jo el veia perquè el pare portava les Ja. pel·lícules aquestes. Tu ja el tenies... No era novetat per tu. No, no, per mi no. Per la resta de la gent sí. Ja. Doncs clar, per exemple, amb el Chris Mully també el vaig conèixer a St. John's. Mon pare ja tenia bona amistat amb el seu pare, que era el cap de policia de l'aeroport Kennedy, i amb la carne seca, amb en Mullen tinc molta amistat. Tant és així que, quan ell va ser el vicepresident dels Warriors, jo feia scouting per ell. Que guai. Passar els jugadors per enviar-los cap allà, no? Doncs, Clar, i tu, parem aquí un moment, quan feies scouting per Warriors, tu anaves pels diferents ciutats de Catalunya, tot Espanya, diferents llocs d'Europa... No, em movia per aquí i, què sé, partits de competicions europees, com això l'Eurolliga, la Cora, la Copa, que fos així, o si es feien per la tele, jo em fixava en jugadors. I mirava quins podien ser interessants I per ens ells. deies, mira, jo crec que aquests 4, per d'aquí Sí. 1-2 temporades, poden ser interessants pels Warriors. Exacte. Un d'ells, Rudy Fernández. Vale. Sí, digue'm els noms que tu creus que pots dir que tu vas recomanar pels Warriors. Quan en Mullin va estar allà, li vaig dir que vingués a veure en Rudy Fernández. Això quin any seria, més o menys? 2004, potser una cosa Vale. així, més o menys. Vull dir, pensar doncs, que en Rudy podia encaixar amb el que ell tenia, no? Quan va venir aquí va veure Enrique Rubio. Clar, va venir amb els seus fills. Enrique té 14 anys, 15 anys, està Ja. jugant. Sí, dic, sí. Clar, van veure. Van poder posar a Llotja també, perquè, clar, Mullin és com tu conegut a on entrenes, per exemple, no? Clar. Tothom el Sí. coneix, no? Doncs en aquest també el coneixia tothom. Clar, escolta, vindrà Mullin, podem anar a Llotja, sí, cap problema. Joventut mai m'ha posat cap problema en res, tot el contrari. Tot el contrari. Doncs clar, hi havia aquest. Ell em va preguntar sobre en Thiago Splitter. Va dir, sí, molt bé, però jo prefereixo en Marc Gasol. Gasol? Són de mateixa edat, més o menys. Més o menys, sí. Jo, una de les coses que veia amb l'Splitter és que el seu percentatge de tirs lliures era molt baix. Vale. Molt baix, molt bé. Era un jugador que era ràpid, era alt, 2 metres 11, que va venir a Vitòria, que tenia 15 anys, em sembla. Jo ja no estava a Vitòria. Quan en Herb va marxar allà, jo també vaig plegar. Doncs clar, no, és que a mi m'agrada aquest. Dic, sí, però és que el seu tir lliure, per fer un 50-55% d'encert de tirs lliures, no va. Però com? Dic, sí. I eren detalls que, quan estem entrenant tots dos a ITV, sí, a l'hora de tirar bàsquet, a tirar les faltes, el tio s'aguantava fent puntetes, com 2-3 segons, llavors tirava com una castanya al O bàsquet. sigui, zero fluïdesa... Exacte. Vale. I dic, però en Marc Gasol m'agrada. Però dic, escolta, Marc Gasol és el segon Arvidas Sabonis. Un tio que era dur sota bàsquet, molt intel·ligent, bon passador, bon llançador, bon defensor, que sabia córrer al contraatac, que podia botar la pilota sense problemes. Supercomplet, sí. Clar, jo li deia, en Marc, més un letó que tenien de 2 metres 13 o 14 que deia Andris Biedrins. Sí, va jugar a l'NBA també, sí. Amb els Warriors. En Jason Richardson. El dels mates? Sí. També el vas recomanar pels Warriors? No, aquest estava allà. En Byron Davis, que era un base també impressionant. L'altre qui podia ser? Rudy Fernández.
Aquesta aquí? Clar, anava a plantar cara. Bueno, venen aquí, veuen el Rudy, veuen el Ricky, se'n van a Itàlia, tornen als Estats Units, i llavors en el draft resulta que agafen Marco Bellinelli. Ja. Jo em vaig posar les mans al cap. Què fa? A veure, que no ha tingut pas mala carrera, tampoc, No, Bellinelli. però aquest és més un tirador. En Rudy Sí. pot fer de tot. Sí, En correcte. Rudy és un jugador molt complet. Sí. Molt. Sí. I podia atacar, defensar, agafar rebots, tirar-la dintre, assistir, I per què jugar a la creus, banqueta. per què creus tu que Rudy... Perquè, com a mínim, el mateix talent que Bellinelli el té. I més i tot. Clar, per això dic, com a mínim. Per què Bellinelli ha jugat, no sé, 10, 12, 14 anys a la NBA o els que siguin, i Rudy no ha acabat de tenir èxit? Ja, en Rudy també va tenir problemes amb l'esquena. L'esquena, no? Ja. Llavors, clar, jo entenc que haver d'aguantar tota... No és un sacrifici, sinó que és una professió. Però haver d'aguantar els dolors a l'esquena arriba un moment que dius, escolta, jo no puc. I per això va tornar aquí. Tot i que en allà els mitjans que hi ha a disposició de tots els jugadors és immens. Immens. Tant a les universitats, als high schools també, però a la NBA. I tens de tot. Ja. Absolutament de tot. North Carolina, per exemple, en el camp, en el Dean Smith Center, tenen un petit hospital allà dintre. Sí. Per atendre les lesions si puguin haver-hi i recuperació. Aquí tenim centres de rehabilitació. Pues tenen un hospital allà que un poden operar allà i tot. I més. Sí, igual. Cosa que aquí no hi és. Clar, jo entenc que en Rudy tornés també. Ja. Clar. No, i que estàs lluny de casa... Que podia haver fet molt bona carrera. Jo ho tinc molt clar, sí. Una carrera immensa. Van anar al concurs de mates. Sí, que podia haver estat 10-12 anys perfectament a l'NBA. Exacte, el mateix que el Ricky. Ja. Però clar, va tornar aquí i aquí ha fet una carrera molt brillant. Vale. Què et sembla? Perquè tu m'has... els dies que hem anat coincidint a la feina m'has anat explicant anècdotes i jo m'he anat recordant i he dit, vale, aquesta li trauré perquè treu-les que vulguis. Tu em vas dir, si no recordo malament, el corregeixes, que el 92, amb les Olimpiades, que tu coneixies el Mullin, el Barkley, i que hi havia algunes anècdotes gracioses. No sé si les pots explicar o no. Si no pots, em dius, Miqui, no les podem explicar, anem a un altre tema. Fes-me memòria, va. Jo soc més gran que tu de memòria. Si no m'equivoco... Clar, és que vull que l'expliquis tu, tampoc vull explicar-la tot aquí. Però, si no m'equivoco, em vas dir que era el Charles Barkley, el Julius Irving i no sé qui més, que havien d'anar de festa i no sé què va passar. Això va ser abans del 92. Vale. Van fer una presentació de la Lliga ACB, jo treballava en cotxes, en el departament d'Audi, i com que tenia amistat amb Eduard Portel, des de nano, aquí ens coneixíem tots també, vaig demanar si podíem fer el cotxe oficial de l'event aquest que feien la presentació del partit de l'ACB. A més que jo m'oferia a traduir, a part que hi havia l'Eddie Vidal. L'Eddie Vidal és un crac. Qui és? L'Eddie Vidal va néixer a Washington, em sembla, va estar estudiant allà a Washington, però els seus pares estaven en una ambaixada, no, em sembla que era la de Suïssa, als Estats Units, i eren jardiners. I clar, ell va estudiar allà, després va venir aquí, va jugar amb l'Epin al Barça, fer 2 metres 3, i el seu anglès, ell és americà, tot i que és d'aquí, ell és americà. Llavors també, a partir d'aquí, l'Edit estaven allà, doncs vaig traduir-los una miqueta. I teníem en Charles Barkley, David Robinson i Scottie Pippen. Aquest, David Robinson. Llavors els vam anar a buscar anem una mica més enrere perquè això enllaça també amb anècdotes. Els vam anar a buscar a l'aeroport i a la que veig en Charles Barkley em vaig directe cap a ell. Dic, Charles, soc en Guifré Lluís, jo estaré amb vosaltres, però a més tinc molta amistat amb el teu entrenador, en Jimmy Lima. I així... Quin equip estava en aquella època? Els Sixers. Els Sixers. Diu, tu coneixes el Jimmy? Tu ets amics del Jimmy? Dic, sí. A què el coneixes? No, va venir aquí amb un clínic, vaig estar 5 dies amb ell i vaig traduir. Agafa el tio i tu al meu costat. Doncs clar, amb en Lynham, quan va venir a fer el clínic aquí, jo el vaig traduir i hi ha 2 anècdotes, estàvem sopant i tothom preguntava de tot. Jo traduïa tot amb ell. Hi havia l'Aito, que l'Aito hi guardo molt bona relació, les famílies del meu oncle i eren bons amics de joves. Okay. Jo dic, Guifré, bueno, Guif, tothom diu Guif,
Oye, Gif, pregunta también al coach. Dic, no, yo no me estoy... No, pregunta. Bueno, molt bé. Coach, jo tinc una pregunta per tu. Hi havia la seva dona, també, que es diu Kay. Dic, quina és la manera de defensar Michael Jordan de que no faci res? I el tio es va posar sèrio i diu, mira, diu, tu envies la policia 3 hores abans de que comenci el partit a casa seva, li presentes una acusació, surts emmanillat i el poses a la presó. I quan s'hagi acabat el partit el deixes lliure. És l'única manera que no et faci No hi ha mal. un altre, no? Llavors, després agafa el tio, que ell sabia que era el meu pare i això, no? I diu, escolta, jo voldria fitxar en Sharunas Marchulenis. Vale. Mític jugador lituà que va jugar als Warriors, Exacte. també. I no sé si hi ha un altre equip. Però no sé què fer per contactar amb ell. Dic, bueno, no et preocupis, perquè estava en el preolímpic de Seul. Però això qui t'ho diu, perdona? Jimmy Lynott, Vale, entrenador dels Sixers. dels Sixers. I dic, trucaré al meu pare i a veure si poden fer una reunió entre mon pare, Gomelski i el representant dels Sixers. Vale, perfecte. Quan torno a casa el truco, pare, i això sí, cap problema. Fan la reunió, Gomelski, que com diuen era la guineu plateada. Gomelski, qui Alexander Gomelski, la selecció nacional de la Unió Soviètica. l'entrenador. I entrenador del CSKA de Moscou. Del Barcelona. Aquest home era molt amic de mon pare i de l'Antonio. I Gomelski els hi va demanar tot. Dir, Miquel, tu què vols? Un sofà, vale. Vols una taula? I vols el pastís de formatge? Cada dia vols pastís de formatge? Sí, doncs vull pastís de formatge per al Miquel. I a més que tingui aigua, Coca-Cola, cava, el que ell vulgui. Li va preguntar tot i tot li van dir que sí. Bé, doncs, algú se'n va anar de la llengua, el fill d'en Don Nelson se'n va anar a Lituània, va viure un mes amb ell i se'l van portar als Warriors, quan havien els Sixers. Quan els Warriors van a jugar contra la penya, l'Eddie Vidal em va demanar que fos intèrpret d'ells per l'amistat que havia amb en Mullen. Un dia agafem, no sabíem com jugar a la penya, si busques per YouTube el partit aquest, jo estic assegut darrere a la banqueta dels Warriors, darrere en Don Nelson. I amb algun temps mort surto per allà, donant ordres als nanos que donaven les tovalloles. I jo li vaig portar vídeos de com jugar a la joventut. Dic, clar, jugant així, dic, si tu... Diu, en Villacampa és el millor. Dic, sí, però si pares en Rafa Jofresa, en Villacampa l'elimines una mica. Per què? Perquè en Rafa treia el contraatac i li donaven en Jordi. I tenia una connexió, podien jugar amb els ulls tancats. I clar, vam fer així, però... Clar, els Warriors feia 10 dies que estaven entrenant. La penya ja portava entrenaments fets, ja havien començat la lliga. Llavors hi havia el Pedro Martínez d'entrenador. Va guanyar els Warriors de carrer. Tot i que es van cansar. Mullin, que ell no fallava ni que li donessin les samarretes que vulguis tu, o dir, escolta, et pago a la Costa Brava el que vulguis, no? Que ell no fallava. Total, que per això se'n va anar allà, algú se'n va anar a la llengua i se'n va anar cap allà. I li vaig explicar a en Don Nelson quan vaig portar els vídeos. I a més, en Don Nelson, el seu fill, diu, escolta, saps qui és son pare? No. I clar, li vaig explicar qui era mon pare, que havia estat 20 anys segon entrenador i que havia als Estats Units i tal. I en Doni diu, no, és que jo voldria fer el mateix que el teu pare. Doncs està molts anys de segon entrenador del cas del meu pare. Doncs dic, jo crec que ho pots fer-ho. Però bueno, després ell va passar a ser general manager de Dallas Mavericks. Carai, quines voltes la vida, eh? Sí, no, allà van d'un costat a l'altre. Total, que llavors aquí hi havia en Charles Barkley, la seva dona, la Maureen, que és una noia rossa, blanca, molt maca, l'Scottie Pippen va venir sol, i en David Robinson va venir amb la nòvia. I quan van anar a l'hotel, senyor i senyora Barkley, aquí tenen l'habitació, senyor Pippen, aquí té la clau de l'habitació, senyor i senyora Robinson, aquí tenen la clau de l'habitació, i en David diu, no, ella és la meva nòvia. No és senyora. No és la senyora Robinson. Ella, una habitació i una altra. Vam quedar parats. Sí. L'Almirante. L'Almirante. Hòstia, i per què? Era molt cristià o...? Sí, religiós. Tot i que havia estat en un vaixell, a la Navy i tot això, el tio era religiós. Es fa el partit, s'acaba el partit, havia estat amb tots, i llavors va ser molt bo perquè l'endemà els anava a buscar per portar a l'aeroport. I amb en César Galzeran, que és el president de Nike, el president de Nike Espanya, també tenia molta amistat amb ells,
I em diu, Guif, sobretot, no li diguis res a la Morín. I per què? Diu, perquè en Charles ha passat la nit amb dues cheerleaders del CAI i l'Scottie Pippen. Què diu? Hòstia. Sí, clar, la gent ho va sentir allà. I bueno, doncs callat. I això que allà on tens la paret allà al darrere, s'obre la porta de l'ascensor i surt la Morín. I em veu i ve directe cap a mi. La gent s'aparta. Doncs, ai. Agafa, fa una abraçada, 2 petons. Gif, moltes gràcies per haver-nos ajudat en aquí i tal. I això que ve el seu marit. Ai, honey, deixa'm estar. No, és que estic parlant amb el meu amic. El tio es va quedar així. I sí, diu, moltes gràcies, m'agrada molt, tal. Bueno, perfecte. Els vam agafar i em portar a l'aeroport. I a l'any 92 la vaig veure amb ella i a la dona en Robinson, que s'havien casat. I tots dos, sí, totes dues em van dir, diuen, Charles i en David estaven preocupats a veure si et podríem veure. Però Mira, jo pots dir que sí que els la han vist. dona del Charles Barkley es va enterar que havia passat la nit amb dues cheerleaders? Sí, tant que es van enterar. Ah. Perquè la va van fer- enviar al llit. Ho vaig veure jo. Hòstia. Cap al llit i tal, a la nit. Abans. Hòstia. O sigui, no havies de dir res, tu tampoc, no feia falta. No, però clar. O sigui, et vas salvar una mica. No? Sí, després ells, bueno, van tenir una filla amb un color de pell molt bonic, molt espectacular. Només han tingut una filla. I estan junts i de més. I Ja, tant tot bé. parlo amb No, ella. que per ella és un mono. No. Sí. Exacte. Llavors, clar, Hòstia, que fort. és una d'aquestes anècdotes que et queden. Hi ha una fotografia a casa que la tinc perquè ens ho van fer a l'aeroport, no? Hòstia, que bueno. Queden uns pocs minuts, però tampoc gaires, uns 20 minuts. Com si vols estar 3 hores, eh? No, No tinc pressa. perquè hem de marxar, nosaltres. I la gent es deu cansar, potser també. No, jo m'estic passant com un nen petit, eh? Espero que tu t'estiguis passant bé. Bueno, a través de estàs l'escouting. encollonut. Que això també, doncs, t'ho volia dir. Sí, Com vaig digues. començar a entrenar nanos, també. Jo havia començat a fer d'entrenador a Minguella, amb el Caixa Sabadell, que mon pare també ho havia agafat, vaig estar de segon entrenador del Francesc Cabeza, van quedar campions de Catalunya i van pujar de categoria. I a partir d'aquí, doncs, vaig començar a entrenar. Jo em vaig operar del genoll, perquè aquest genoll ha estat fet una destrossa, però bueno, tot és per jugar a bàsquet. La gent jove d'ara... Que l'esport no és sa. Sí, no, jo dic que fes esport que és salut. Jo estic operat del turmell, del genoll, pròtesi del maluc, hernies inguinals, un umbilical, i escolta, una mica fer un experiment. Però clar, la raó és com n'hi ha molts, com és en Jordi Vellacampa té els creuats trencats. En Rafa Jofresa té, a part de va tenir una arrítmia, porta una pròtesi de maluc. Sí. El meu pare en tenia dues, el meu oncle una altra. No tenim, o no teníem llavors, el mateix material que tenen els nanos d'ara. Ja. Amb parquet perfecte, unes sabatilles amb càmera d'aire, amb un gel a les sabates... Té 4 aficions per equips. Exacte. Nosaltres no teníem això. Jo que estava tot el dia Però clar, entrenant a bàsquet. mira, em va perfecte perquè ara et volia... No sé si volies explicar alguna altra anècdota. Sí, com havia arribat. O sigui, jo vaig començar a entrenar nanos, vaig començar a entrenar el meu germà, perquè el meu germà jugava a base, té 10 anys menys que jo, i jo estava operat del genoll, ostres, estàvem a Tossa a casa del meu oncle, el dengue gran, i no, hauries d'entrenar a ensenyar a fer moviments de pivot. Clar, mon pare em va dir, però jugar a bàsquet has d'aprendre a jugar tot arreu. De base, de pivot i fins i tot a la banqueta. Perquè a la banqueta has d'estar animant, no pots estar amb l'esquena enganxada a la paret. Clar, també jugar. I no has d'estar aquí. Sí. Jo tinc molt clar, Sí. això. Tots els que tenen l'esquena enganxada a la paret... Mala comunicació no verbal. Exacte. Sí. Doncs clar, vaig començar a entrenar amb ell, vaig entrenar la meva filla, vaig entrenar la meva filla Dàlia, a la Montserrat, que és la meva neboda. Llavors també tenia, doncs, diversos amics que també volia que entrenessin. Tinc un bon amic que havia treballat amb ell, el Josep Cedeño. Vaig entrar al seu fill, en Pol Cedeño, també. També tinc una amiga que és doctora, que és l'Andy Canegro, també que és una gran cardiòloga, doctora, i havia fet natació, era molt bona, i volia que l'ensenyés a jugar a bàsquet també. També vaig ensenyar una mica a jugar a bàsquet. Però clar, a partir d'aquí vaig anar a través d'en Jordi Comalat, que era el propietari el director general d'una acadèmia que hi ha a Cornellà de tennis i de bàsquet, volia muntar la del bàsquet. I vam començar a enganxar nanos.
Doncs clar, vaig estar allà amb ells fins que al final doncs, he estat aquí amb el Raül Lorenzo, amb tu, amb Franco Sí, mira, Pinotti. anem a fer una mica de publi, ja ens ho agrairà el Raül. Explicar breument de per què ens coneixem, que ja ho hem dit, però què fem una mica i així fem una mica de públic. I si podem captar algun jugador que vingui, doncs encara Sí. millor. Jo vaig entrar a ITV Esports a través d'en Jordi Martí. Jordi Martí Serra, no en Jordi Martí, que és el director general De la del penya. Joventut, que fa també molts anys que entrenàvem. Un dia vaig convidar a venir a Cornellà a fer un entrenament. Escolta, per què no vens aquí els caps de setmana? I vam parlar amb en Raül, vaig anar un dia que no entràvem allà, i al cap de res en Raül em va dir d'entrar a ITV. Clar, jo aprenc de tots. Sí, he après molt de tu, Miquel. No, és així. Jo aprenc de tots, això està molt clar. Tu no pots anar allà i ho saps tot, ningú sap res. No, òbviament, òbviament. Jo he après molt de tu, del Franco Pinotti, d'en Raül, d'en David Garcia, de l'Adrià, de la Bruna, de la Clara, de l'Alexandra, del Jordi, tots, i em deixo els altres, ja ho sé, que jo em faig gran i la memòria és un moment que no... Bueno, crec que els Necessito fer-me una actualització del Windows, com sempre dic, no? Però a tot arreu on vas aprens. O sigui, puc tenir la gran sort de poder anar a veure els entrenaments del joventut. No només del primer equip, sinó dels equips inferiors. Per arribar allà jo vaig demanar permís. Clar. No, el David Jimeno, que estava dient, no, tu pots entrar perquè tu ets història del club i la teva família també, ho fent molt. Dic, sí, David, però jo haig de demanar permís. I encara que el meu cosí és el president, jo haig de demanar permís. Jo no puc entrar aquí perquè sí. Doncs clar, vaig anar allà, miro exercicis i després els podem aplicar a ITV. I n'hi ha molts que els he fet allà, igual que he copiat exercicis de tu i de la resta, i d'altres que tinc a casa. Com et prepares els entrenos? A vegades t'he vist que tens un paper. Jo quan entrenava a Tarragona un dia a la setmana, que estava 2 hores, sempre parava l'entrenament. Però clar, preparava per 10 jugadors. Igual me'n venien 4, com 6, com 7. Ja. Perquè entenc que hi ha exàmens i altres coses externes que dic, no, és un debat... Però bueno, exacte, quan vaig començar a venir aquí, va arribar un moment que dius, bé, no saps al principi els jugadors que tens, no els coneixes, i llavors dius, fora els papers i t'ho treus tot aquí. Però clar, tu no t'he dut a casa. Quan es va morir mon pare, ma mare em va donar un grapat de papers i papers d'exercicis, de scoutings, de cursos que havia donat ell per tot el món, formar entrenadors. I amb el que jo tenia també dels clínics d'entrenadors que havia fet i veure pel·lícules i partits, tu vas omplint. I arribes allà i comences a entrenar-los. Com ho fas? Doncs, per exemple, l'altre dia tenia un nano que estava a prova i necessites veure com es mou. Si bota bé la pilota, bota al davant, la bota al costat. Coses molt bàsiques, molt generals. Si corre bé, com m'ensenya un avi, taló, planta a punta. I clar, quan el Romay va començar amb la selecció júnior, Ignacio Pinedo, allà al Playafels de Castelldefels, li va dir a un avi a veure si podia ensenyar-lo a caminar, a poder córrer bé. I ho va fer-ho. El Romay té un peu així. Que té un 70. Prop d'un 60, un 58, un 60. Ell sempre diu que té un desavantatge jugant a bàsquet, que és que les faltes els tiren més lluny que ningú. Això va dir-ho. Clar, el peu que té, amb la llesca Clar, que té. això 84. Mira, al final 84, en Corbalan, que era el capità, em va dir, tio, ¿por qué te matas tanto? Dic, si no aniràs a Los Angeles. Dic, això ja ho sé. Dic, però m'han demanat que vingui a ajudar-vos i haig de fer el millor possible. I jo no puc entrenar al 100%. No, i que mai saps que pot sortir. Quina finestra s'obre. Exacte. Dic, jo haig d'entrenar al 200%, no al 100%. Estic entrenant amb ídols meus i estic aprenent, però necessito entrenar al 200%. Dic, perquè si no aquest, li vaig anar al meu pare, m'enviarà cap a casa i em dóna la gana. Diu, aquesta és l'actitud. Clar, amb els nanos fas el mateix. Mires com van i a partir d'aquí acoples els exercicis corregint coses. Detalls personals per cadascú. Exacte. I vas millorant-los les coses. Bé, a ITV què fem? Veiem com són els nanos, els corregim i fem que vagin el millor possible, cap amunt. I volem que si ho fem bé, els nanos ens tornen. Que és la sort que jo penso que tenim i que tinc jo de que nanos quan tornin a poder ser entrenats. I no és per tirar-nos flors, però jo crec que fem una bona feina, que també ens ho hem de dir. Això que no ens ho hem mai. No. I ja dic, jo quan vinc allà... Que es nota la millora dels nois, perquè no
no és... No vull dir noms, però d'altres empreses Ja sé que d'aquestes... jo no milloro. És igual. No em refereixo a això, que ho saps. Però que no és tant ensenyar-los a, m'invento, crossover, step back, revers i tal, sinó aprèn a estar equilibrat sempre. Aprèn a controlar la pilota que no se't pugi el bot. Aprèn a accelerar i parar el ritme del bot. Aprèn a coordinar i ja podràs fer tots els moviments. Però no serveix de res ensenyar-te a fer 3 reversos, 4 canvis per sota i un mortal si no el pots aplicar al partit. Mortal vindrà la Nadia Comaneci i t'ho farà la pel·lícula. Era campiona olímpica mundial 76. Val? Però, clar, jo recordo també una vegada amb en Franco Pinotti. Mític també del bàsquet espanyol. Franco és... L'hauria de portar aquí, l'únic que potser el podcast amb el Franco dura 4 dies, també t'ho dic, 4 dies no, però 3 setmanes potser sí. Sí, segurament. Però clar, el Franco a vegades parlem i diu, escolta, és que no pot ser que t'agafi la pilota i passi per sota 15 vegades i pel darrere, amb 1 metre quadrat... Que no ha generat res. No farà res, t'ha passat el temps. Sí. I segurament t'has desequilibrat tu i acabes perdent la cosa. Exacte. Moltes vegades, per exemple, jo faig algun exercici de sortida amb uns cons. Vull que la finta sigui endavant. Val? I creuada. Jo entenc que creuada perquè cobreixes amb el cos. Els nanos són primers, necessiten fer servir el cos. Què et passa? Que et fan una finta lateral. Dius, no, per què? Si em fas una finta lateral, jo m'agafaré una cadira aquestes que tenim per aquí al davant, m'asseuré i va, fes la finta. Exacte. I quan hagi fet la finta de marxis, ja m'aixecaré. Tu necessites moure, desplaçar-me a mi per després anar a l'altra banda. Costa molt. Els hi costa molt entendre-ho. Jo dic, no, és que si fas això, la conseqüència és aquesta. Sí, aquests últims 5-10 minuts els volia tocar per parlar una mica de... tu que has vist molt bàsquet, moltes dècades, molts jugadors, molts estils, moltes noves modes, nous models d'entrenar, de jugar, de tal. Tinc diverses preguntes en quant a això a diferència d'eres, no? Una de les preguntes que em faràs és l'Oriol, que és el que està controlant tot això, per què no van a la NBA, no? Bueno, té bona alçada, El Pati feien partits i no tirava malament, però bueno... Oriol, t'haig de dir que la NBA no tenia prous calés per tu. Va decidir tirar pel waterpolo. Tirar una bancarrota. Va tirar pel waterpolo i la natació. Ara m'he perdut, tio. Troba't, estem aquí, tu. Sí, les diferències en el bàsquet entre èpoques. Per exemple, que es diu molt, no, és que els jugadors dels anys 60, 70, inclús 80, no podrien jugar ara, no tenen el mateix talent, no en tenen el joc igual, no són tan físics, tan atlètics, això, bàsicament, eren, jo què sé, forners i jugaven, saps? Eren lampistes i jugaven allà als Chicago Bulls. Què en penses tu d'això? Mira, jo he tingut la sort, que això no ho he dit a l'inici, començar sent jugador, entrenador, delegat d'equip, segon entrenador, he fet d'àrbitre, he fet d'anotador de taula, scouting, i ara estic amb vosaltres. Això potser, i a més de públic, i de pare de 2 fills que juguen a bàsquet, no? I això em dona la possibilitat també de veure d'un altre vessant el tema del bàsquet. L'exdona d'en Herb Brown, la Cindy... com es diu ara? Bueno, es diu Cindy, no me'n recordo el cognom. Abans era Brown, ara no me'n recordo. La Cindy, per exemple, havia jugat a tenis professional a Puerto Rico. Ella és puertorriquenya i va jugar als Estats Units i va ser una de les millors jugadores i està en el Hall of Fame de Puerto Rico, amb tenis. I ara viu a Itàlia. Unes vegades que ve cap aquí, i això ho faig en conversació amb el bàsquet, em diu: tinc quasi 80 anys, jugo a tenis i guanyo nanos joves. Els nanos joves que van a base de bufetades. S'ha de fer servir el cop. Sí, quan mires els jugadors d'abans amb els d'ara, a mi m'agrada més el joc que fèiem fa 20 anys enrere. Fa 20 anys, val? Sí, a mi això de que acaben un contraatac amb 2 jugadors a la cantonada, com si anessin a tirar el córner. No tens en Quini, el Celsi, que jugava al Barça de futbol, que era el davanter centre, per rematar. I què acabes? Un contraatac a la punta? Tu m'assegures, Miqui,
que si et poses a la punta i tu amb la pilota, de 10 vegades que tiris a 3 punts no en faràs 9? Ja. No. Has d'anar a buscar el tir de més percentatges, Aquest senyor d'aquí al darrere, en Dražen Petrovic, quan estava a New Jersey Nets, ell no se'n anava a casa fins que no havia anotat 1.000 triples. Per això té el quart millor percentatge de triples de tota la història de l'NBA. Doncs clar, els fan obrir allà baix... Petit incís. Gent jove, aquella càmera, gent jove. Si no sabeu qui és Dražen Petrovic, això sí que és, vamos, de busca obligada, I el Guifré em dona raó. Si no sabeu qui és Dražen Petrovic o no heu vist mai vídeos de Dražen Petrovic, ja esteu fent tard. Pareu el vídeo, pareu ara mateix, em pareu a mi, i aneu a veure vídeos de Dražen Petrovic, perquè és que heu de saber qui és i l'heu de veure jugar sí o sí o sí o sí. Cert, no? No, és així. Aquest, l'altre que tens aquí al costat, Stephen Marbury. Aquest era més cabra loca, aquest. Explica això, que m'ho has dit abans de començar i és increïble, això. Sí, l'Àlex Evans, està a St. John's, que ara està en una productora que es diu Hawk Films, que són... St. John's, per la gent que no estigui... És una universitat. Sí, una universitat que està a Queens, a Nova York, que va sortir en Chris Mullin, en Mark Jackson, que era el base, en Walter Berry, que va néixer aquí, en David Russell, que va jugar al Joventut i Estudiantes, l'entrenador era en Luca Arneseca. Ara hi ha Enric Pitino. Un mític també que ha entrenat a Europa, també. 70 i pico anys. Sí, continua... Sí. Doncs l'Àlex m'ofereix en Marbury. Havia estat All-Star. I escolta... Sí, el Marbury, després de ja haver jugat a l'NBA. Sí, estava a l'NBA i plega. I diu que vol venir a jugar. I diu, escolta, ofereixo, jo primer que tot, tinc Sant Bertí Negre a la penya. Clar. Els ofereixo a la penya em van dir que no. Com que no? No. Jo crec que no s'ho creien. Tu creus que... Jo crec que no s'ho creien. Perquè ell... Ja, però quan els dius que no és broma, que van ser... Ell venia quasi gratis. Ja. Evidentment has de cobrar un sou, que seria baix, ja ho va dir, el que em van explicar. L'únic que ell volia vendre unes sabatilles que feia per vendre-les, que eren una bona sabatilla per gent amb pocs recursos. Em van dir que no. Vaig anar al Barça, vaig parlar amb en Joan Creus, i en Joan Creus el volia, però havien fitxat els bases que tenien i no els podien treure perquè, clar, la compensació que havien de donar era massa elevada. Tot i que ell venia gratis. Hòstia, hagués estat espectacular. I després vaig trucar a l'Etone Messina, també tenia molta relació, o té molta relació, que estava al Real Madrid. I, ostres, l'Estefan, dic, sí. Va mirar i estava en el mateix cas que el Barça. Què va fer? Tu m'ho has dit, se'n va anar a la Xina, va guanyar no sé quants anys seguits la Lliga, MVP de la Lliga també, i va fer molts diners amb això. Un altre era de Marcus Cousins. No, de Marcus era, en l'època que ja estava aquí, era dels meus jugadors preferits. De Marcus Cousins, que va estar un any a Kentucky, me'l va oferir també l'Àlex Evans. Per venir a la penya. Ell i un que es diu Jeremy Tyler. Aquest no el tinc. Aquest se'n va anar a Israel, i després va a la NBA i va... Però de Marcus Cousins, un cop acaba l'NBA, te l'ofereixen per anar... No, abans d'anar a l'NBA. L'Àlex em diu, aquest serà All-Star. Era clar que no va anar a l'NBA. 2 metres 11, una bèstia, tio. Havia dominat completament i no el van voler. Estava boig. Sí, però no el van voler. Va anar a Kentucky i allà va ser número 1 del draft. Sí. Ah, o sigui, a tu et van dir tenim a Marcus Cousins abans de la universitat. Sí. O sigui, perquè no anés a la universitat, sinó que es curtís una mica aquí a Europa, no? Jugués aquí i llavors seria número 1 del draft amb el nom de Joventut de Badalona. Hòstia, hagués estat fort, Sí. No el van voler, tampoc. Tens algun altre nom així que es frustrés? Audi només. Abans del Barça? Després del Barça. Tampoc el van voler. Ja, però penya. És que estic per enviar un correu a la penya i dir, què heu fet, macho? Escolteu el Guifré? No, a veure, són fets, ja ha passat, tu. No, ja. Cadascú té la seva. Ja. És com el cas del Rudi, també. Ja. Hòstia. Vale, ara amb això de les èpoques, que et volia... Sí, em deies, la diferència. Ja... Sí, el que va dir Michael Jordan, anem a fer una pregunta. Diu, escolta, vosaltres, aquell equip del Dream Team guanyaria l'equip americà d'ara? No, va dir amb el Chicago Bulls, que va guanyar els 3 títols, guanyaríeu ara? En els Warriors, els Lakers, tota aquesta gent? I va dir que sí. Diu, de quants guanyarien?
Diu, entre 2 i 10 punts. Diu, què dius? Diu, sí, home, és que tots tenim més de 60 anys. Ja. Clar, aquells jugadors eren molt intel·ligents, i com han dit molts d'ells, en Barkley, en Rodman, en Tony Kukoc, gent que ha estat en allà, Magic Johnson, és que en Jordan estaria fent 60 punts per partit, ara mateix. Ja. I a més amb les defenses d'ara... Exacte. Explica-ho tu perquè Clar, l'has anat creure la més. NBA és un Es negoci. fotien unes hòsties abans Sí, en defensa. la NBA és un negoci, que Ja. cada equip té, o un propietari és l'amo de l'equip, amb diversos socis. Ells són els propietaris de tota la NBA. Doncs clar, han de fer ajustos. Hi ha uns pressupostos, el salary cap que en diuen, i com et passis tu el salary cap aquest, has de pagar una borrada d'impostos. Clar, el que es passa són molts calés, molts Ja. dòlars, els que has de Ja. pagar. I no tens una mica por amb tot això de l'NBA a Europa i tal, que es perdi una mica l'essència aquesta... Que òbviament l'Eurolliga també és un negoci, però la idea de negoci no és tan preponderant aquí a Europa com allà a l'NBA. Aquí volem més l'essència i el joc i l'afició Què té els calés? l'NBA. O sigui, tu Llavors, creus que l'NBA a faràs- Europa... Però tu tens por de... No dic que passi perquè tardi més Jo o em menys. faig diverses preguntes. Però tu et fa por? Tema econòmic. Els governs donaran facilitats en els propietaris dels clubs, perquè jo no sé com anirà això. Si volen ser com la NBA han de ser propietaris, no pot ser que hi hagi un club que tingui 43 seccions diferents d'esports. Ja. Que Adam Silver Llavors és dius- 200 milions per començar. O sigui, Sí, però qui fotrà els tenen? Clar, El Madrid i el Barça els tenen? Clar. Sí. El Barça, escolta, el que està fent en la porta, el que està fent el Hansi Flick, amb tots els nanos aquests, en Casador, en Covarsí, en Yamal, tots aquests nanos, en Ford, tots aquests nanos els van treure un amic meu, que és un caçatalents, que es diu Ignasi Cervantes, que és un boig del futbol i és un boig del bàsquet. Quan vaig a Can Barça a veure partits, vaig amb ell. I clar, aquest els ha entrenat, és un caçatalents. I el que està fent el Barcelona amb nanos que no els hi ha costat un duro Ja. i que no tenen un duro pràcticament, estan fent un estadi impressionant. No és el Temple. Saps el Cristóbal, no? El colombià Cristóbal que tenim a està amb ITV. nosaltres, sí. Aquest és del Madrid, però jo l'he dit, un dia et portaré al Temple, perquè ho vegis. Però el que estan fent, dius, vale, Madrid no té calents, perquè tenen molts problemes també. El Barça també. Hi ha molts equips que deuen molts diners a la ciutat social, hisenda i tot això. Però donarà per poder estar a l'NBA? Clar. La següent pregunta és, com agafaràs els jugadors? Muntaràs també un draft? L'altra, les pistes de l'NBA, com les de les universitats, són 6 metres més llargues i 3 metres més amples. Com acoplaran això? A la Blaugrana no es pot fer. En el camp de la Penya hauran de treure les grades I del el darrere. Manresa, per exemple? El pavelló de Sant Jordi encara no poden fer-ho. Sí, això Però- sí. No és un pavelló de bàsquet. Ja, Quan va jugar al Barça, ja. per mi era un problema. Sí. I continuant això amb les èpoques, que ens hem desviat una mica això de NBA a Europa, que és interessant. Tu creus que, per exemple, et dic Bob Cousy, Era l'ídol del meu pare. base del Cousy i en Celtics Marcelí Madeu de- eren els ídols del meu dels pare. 50 era, no? Sí. Tu creus que Bob Cousy ha evolucionat molt la tàctica i la tècnica i els cossos, però podria jugar ara? Era molt hàbil aquell home. Igual que en Pete Maravich. Clar. És que... Cert que ara El Ricky hi ha més Rubio? Tu jugadors... vas a jugar al Ricky Rubio? Ah. Què va? Per intel·ligència, per habilitat, no va per força. Ja. Fa el que vol. Jo quan vaig a jugar al Ricky, ma mare ho va dir, dius que per fi vaig a jugar a bàsquet. Ja. Això d'empenyar-se, agafar-se... Sí, hi ha una llei, una regla que diu la llei del cilindre. Tot jugador està dintre d'un cilindre, tu no pots ocupar. Quan un jugador té la pilota, tu no li pots posar els braços a sobre. És falta, ho diu el reglament. Ús il·legal de mans, ho diu el reglament. I és igual que l'altre. Quan tu fas una entrada, tu no pots entrar a entrenar. És falta d'atac. Això porta el reglament. El poste baix que comença a tirar, jo dic marxa enrere, i vas tirant enrere, tu quedes parat, et tira avall, si et quedes així, aquest et dona, caus a terra. Es piten moltes faltes en atac. És falta d'atac. Després hi ha l'altre del reglament. I tu ets entrenador i entrenes a 2 equips. Per què l'àrbitre ha de dir un avís? El reglament no ho porta.
El flopping tampoc diu el reglament que tu has d'avisar. Si tu estàs jugant a bàsquet, jo et defenso, tens la pilota i et faig així, això què és? Falta. No, t'haig d'avisar. Això és avís. Sí, t'hauria d'avisar. No pots fer falta. Si el reglament diu això és falta o això és tècnica, va a missa. Si tu tires un tir lliure abans de que toqui la pilota a l'anella, t'empitxes a dintre, és vàlid o no encara que entri? No, perquè diu el reglament. No diràs un avís, els següents ho faig. No. Un avís, torna a tirar, ja. Clar, I per què creus que passa això amb aquestes normes? Mira, tenia un company a l'Associació Catalana d'Entrenadors, en Josep Lluís Ferrer, que un dia vaig anar a veure un partit que jugava a la mena de Montserrat, allà dalt al Virolai, dalt de tot de la muntanya. Jo no sabia que es podien anar amb unes vistes impressionants, aquí a Barcelona. Jo molts llocs on els conec, jo d'aquí. I entrenava ell, i acaba, i es va encarar amb l'àrbitre, va estar discutint amb l'àrbitre. I quan puja, dic, Lluís, vaya canya, diu, canya? I com és que no pitava? Diu, saps què m'ha dit? Diu, perquè si ho ha de pitar tots els nanos no juguen. Dic, i què li has dit? De que si no pita, no aprenen. Diu, això mateix. Exacte. Tu has de pitar-ho tot, si no, no aprenen. Clar, exacte. Sí. Amb en Raül, recordo un dia allà al Poble Nou, que està ensenyant, hi havia dues jugadores, hi ha una que una empenta, la tira i rep la pilota per anar a bàsquet. La defensora cau a terra. I el Raül diu, falta. I l'altre diu, no, diu, no. Torna a fer-ho, diu, mira el GIF. I agafa i torna a fer, diu, qui fer què és? I agafo i xeco, diu, falta teva. Falta, i clar, tu no pots empenyar ningú, això no és handball. I mira que jo tenia molta amistat amb els del handball del Barça, aquells que van guanyar les Copes d'Europa. L'Iñaki Urdangarín, Carlos Ortega, en Belén Rivera, Enric Massip, en Chepkin, a tots aquests els hi havien en cotxes. A Barbeito, tot aquest, a l'Ocàlagan. Jo anava a veure els entrenos d'ells. I com deia el Valero, diu, jo em reuneixo amb el teu pare moltes vegades perquè m'expliqui sistemes de joc, com puc acoplar el bàsquet al handball. Doncs clar, si vols jugar a agafar, juga a handball. Però al bàsquet, perquè has d'estar empenyant i estirant no tenen cervell. Nosaltres en allà és un lloc que els ensenyem a pensar, els nanos. A part que ho corregim, els ensenyem a pensar. Clar, si tu, aquella porta d'allà està tancada, la gent no la veu, però allà baix hi ha una porta que està tancada. Si tu vols travessar l'habitació, que has de fer obrir la porta. No pot ser que te'l tiris de cap. Clar, has de buscar la millor manera, la més eficient. Clar, has d'obrir-la. Sí. Pues en bàsquet és igual. Jo què els dic? Sí, si no redueixes el joc a gent de gimnàs. Sí, agafes poste baix. Jo he jugat al poste baix, el menjava tothom, perquè jo era d'aquests que tirava el ganxo del Fernando Martín. Vale. I si ell ho fa, per què no puc fer jo? També vaig arribar a fer el mate. No t'ho nego, vaig arribar-hi. Fins que em vaig trencar el turmeu i dic, ara ja no sap més. Ja en tinc prou, vull fer el que volia fer. Però dius, un poste baix, tu reps la pilota, el primer que has de fer és girar-te de cara al bàsquet. Perquè si comences a tirar enrere... Dic, clar, és el que nosaltres ensenyem. Botes la pilota, has de veure endavant. Un avi va dir una vegada, amb un nano. Si tu botes la pilota mirant a terra i jo et trec el bàsquet, quan aixequis el cap, dirà, on és el bàsquet? És que el senyor Gol me l'ha tret. Tu has de veure-ho tot. El primer que has de fer, pues te vas a agafar la pilota i et dones la volta i amenaces el tir. Totalment, sí. El jugador més perillós és el que té la pilota. I és l'únic que pot fer bàsquet. És l'únic. És igual que quan treuen davant. Abans, tu i jo, tu ets més jovenet que jo, tu ets un pipiol al meu costat. Quan treien de banda, jo m'enganxava. Tu ets més cabell tu que jo, imagina't. Vull dir que això no... I bueno, això és com deia el padre Mondina, allò que es feia servir un producte que es deia Gesal per les plantes perquè creixien més. Tinc molt de cabell. Però, dius, tu has d'agafar, el primer de tot, estàs defensant a la banda. Has de pressionar la pilota, no pot ser que es posis d'esquena. Amb un fill, que era premini, li vaig ensenyar a tirar la pilota a l'esquena, entrar i fer bàsquet. Clar, ho he fet sempre. I per què has de defensar l'esquena? Ho deia sempre un pare, tu has de defensar la pilota. El jugador més perillós és el que té la pilota. Doncs, l'altre dia en Llull va salvar un partit tirant a tauler. Te'n recordes? Sí.
treuen de banda, no van pressionar la pilota, deixen rebre en lluny. És com l'Oriol. Si l'Oriol és el millor jugador de l'equip contrari, tu què em diràs a mi? Pressiona l'Oriol perquè no rebi la pilota. Perquè com l'agafi la tirarà dintre. Doncs amb el Llull va ser igual. No van pressionar la pilota, el deixen rebre i tira com dintre. molt de sentit comú, molt bàsiques, que tothom pot arribar a la conclusió, però s'estan... No, tampoc vull ser catastrofista, no vol dir que s'està perdent, però potser no s'hi posa tanta atenció en els joves, en els nens petits, a que facin això, saps? Sí, però és que jo veig que no els ensenyen. Nosaltres els ensenyem. Jo els he dit als meus nanos, baixeu-vos el reglament i us l'estudieu. L'Aito m'ho va dir molt clar una vegada. Diu, per jugar a bàsquet has d'aprendre tot el reglament. Has de jugar amb el reglament. I jo els dic, baixa't el reglament i te l'estudies. Has de saber jugar. Els de la Fórmula 1, que coneixen el reglament? Si no els fan fora. Bandera vermella, negra i fora. Bueno, nois, ja sabeu, si voleu millorar bàsquet, aquí el jersei del Guifreu teniu. Aquí vendrà a millorar i us trobareu... Esport. Esport. Trobareu l'acadèmia. Però després... De res, Raül, per la publi. No, ara, per anar ja acabant així els últims 5 minutets, et feia preguntes... Feia falta que en treies també això per ensenyar el polo. És el polo verd. Aquest polo verd, amb el fons negre, en Raül li agrada molt. Exacte. Això són bromes internes nostres d'ITW. Raül, t'estimo molt. Això t'aprecio molt i he après molt de tu. I estic molt content d'estar amb tu. Anem a fer 5 minuts ronda preguntes ràpides, vale? I respostes ràpides, també. Després, si vols afegir context, doncs cap problema, vale? Vinga. Et pregunto, qui t'agrada més? No qui és millor, sinó qui t'agrada més veure jugar, vale? Derrick Rose o Russell Westbrook? Rose. Vale. Derrick Rose o Jamal Crawford? Rose. Vale. Per què? Aquí sí que t'ho pregunto. És un tio molt llest. Vale. Molt llest. Derrick Rose... Sí, tio, una mica com Raúl López. Jugadors diferents, però... Derrick Rose o Chris Paul? Un Chris Paul. Pel tema d'intel·ligència. El vaig poder conèixer també, en Paul. Sí? Diuen que és una mica, com a company, una mica cabroncete, No ho sé, jo li vaig mirar els ulls. Igual que et miro tu els ulls. I et va transmetre... Bon tio, igual que tu. Hòstia, gràcies, tio. No. Ojalá ser com Chris Paul, estaria bé. Vinga, vale, ojo aquí, Chris Paul no té cabell, tu sí. Bueno, encara, de moment. Vale, ojo aquesta, És bastant, bueno... Miquel Marín o Raúl Lorenzo. Toni Kukoc? Home, jo, òbviament. Toni Kukoc o Peja Stojakovic? Kukoc. Com a tirador. Petrovic o Stephen Curry? Mira, aquí m'allargo. Vale. Quan Petrovic van a jugar a New Jersey Nets, ell jugava amb pare d'en Curry, del Curry. I hi ha fotografies de l'Stephen, i ell ho ha dit, que mirava com tirava, però hi ha fotografies amb la boca oberta mirant com tirava en Petrovic. I ell va agafar tota la seva ètica de treball d'en Petrovic. Vindràs a entrenar 8 hores al dia. Com una feina. Sí, quan ell va entrar a New Jersey, m'ho va explicar un que estava a New Jersey, un amic meu, va agafar i diu, fitxem, i el propietari diu, ara anem a buscar una casa on viure. El tio diu, no, vull viure aquí al davant. Com? No, vull viure aquí al davant. Per què? Diu, perquè jo entreno 8 hores. Davant del pavelló. Tu quantes hores treballes, Miqui? Menys hores que m'agradaria, que voldria treballar. L'Oriol deu treballar una borrada. L'Oriol està 22 hores al dia treballant, no para. Un sanitari, quan entra un divendres de guàrdia, no surt fins al diumenge a la tarda. Clar, ell va dir, jo, la meva feina em paga d'anar 3 hores al dia i fora, no? Sí. Són dos jugadors molt similars. Sí. Petrovic i jo, Curry. Vale, aquí no et mulles, no? Vale. Anthony Davis o de Marcus Cousins? Ja anirem jugadors més d'enrere. Aquí estem a la mateixa lliga. De Marcus Cousins o Dwight Howard?
en coses. Vale. Més capaç de fer més coses, Més no? llest. Més llest. Pensa que en Howard als tirs lliures també. Ja. Karim Abdul-Jabbar o Shaquille O'Neal? En Karim. Per què? En Karim va tenir una longevitat Ja. immensa. I, val, en Shaquille també ha estat molt bé. I en Shaquille és un tio que ho dona tot. Sí, fora del camp ho dona tot. És una persona impressionant. Vale. Impressionant. Però són dues èpoques diferents. L'època en Karim, i en Shaquille també. No sé, Ja. posaria un guió entre tots dos. Vale. Sí. És que estic intentant buscar jugadors igualats per fer-te aquí pensar una mica. Ja anem acabant. LeBron James o Kobe Bryant? Brian, sempre. Sí? Sempre. Per què? Sempre. Per què? Ho has tingut molt clar aquí, Sí. Per mi en James és un cajica. Vale. Li fas així on el Però toques... és molt intel·ligent el tio, també, no? És força. La intel·ligència per mi és en Brian. L'ètica de treball d'en Brian era tremenda. I que sempre estigués preguntant en Jordan què fer, què fer, què fer. Ja. Això ha dit en Jordan? Ja. Brian. I el trobo a faltar. Ja, sí, que descansi en pau. Kobe Bryant? Sí, ojo, Kobe Bryant o Oscar Robertson. Sé que són èpoques diferents, Bé, l'Oscar És que estic Robinson era intentant tocar-te la fibra, l'Oscar Robinson era un base pur. En Brian un 2-3. Vale, t'ho canvio. Robertson va jugar amb un Oscar pare Robertson, Oscar Robertson o Magic Johnson? Aquí sí que té... Els dos eren molt bons. Jo vaig veure jugar en Robert... El meu pare va jugar contra Oscar Robertson. Ja dic, a Roma... Ja, és és que top. Però jo veia jugant en Robertson en pel·lícules que portava el meu pare. I havia jugant en Magic, en pel·lícules, en vídeos i per la tele. I en directe al 92. Són diferents. No sé, la meitat d'una i la meitat de l'altra. Vale. I... Perquè em faig un, perquè no puc agafar els dos a la vegada, perquè si no Ja. faria massa ample. Sí, no? I ara ja última pregunta, anem a acabar, que ens hem accedit una mica del temps, però encantat, digue'm el teu top 5 de la història del bàsquet, pot ser qualsevol època, i top 5 després de la història d'Espanya. Bé, de base et posarien a tu d'1. No, a més Però, jo no clar, jugo a base. Ja sé que no... Jo penso que he jugat més estona a la banqueta i hospitals estan lesionat que a pista. O sigui, a mi no m'agafis. No, a mi no em guanyes als hospitals, Ja, jo això és cert, organitzava això és cert. carreres de cadires de rodes en l'hospital de Vallhebron i les infermeres petaven de riure. A veure, aquí, de tots els que jo he vist... Clar, perquè tu has vist dècades. Molt. Vull dir, tu sí que pots comparar amb més coneixement de causa. Jo diria 50 jugadors i te'ls posaria, o 100 i te'ls posaria. Però agafar 5 és molt complicat. És com deia en Jordan. Tu I em dic dius número 1, en Jordan. T'ho dic de la següent manera. Encara Tens si molt un amic en partit- moment, per mi el número 1 és en Jordan. tens un partit, és com Space Jam, tens un partit que jugues contra monstres i et jugues la vida. Quins 5 jugadors agafes per salvar-te la vida? En Magic, De base, en Jordan. d'escorta. Després un tio que es diu Larry Bird. Ai. Vale? I a dintre, igual posaria dos moles, en Shaquille i l'Abdul-Jabbar. Hòstia. Aquí tema spacing, potser un Ja estic- complicat, no? Estic ficant molt cap aquí. Si hagués de tirar enrere, Sí, tirar enrere el que vulguis. tirar més enrere, doncs igual et posaria l'Oscar Robertson, en Jerry West, Vale. en Bill Russell. Samarreta que tenim aquí. Qui més hi ha? Me'n falten Queden dos. Perquè hi ha un alè i un ala pivot, un altre pivot. En John Havlicek, Vale. dels Celtics. Ostres, i l'altre... Perquè no em deixes que et posi a tu. Però l'altre... George Mikan. Mikan era un 5, també seria... Sí, en Mikan va ser un referent per molt.
Sí, no? Sobretot també l'exercici Sí, aquest dels sí. ganxos Sí. era d'ell, no? Vale, top 5 d'Espanya. Raúl López, de base. Mira, podria estar en Raúl, en Ricky, Juanito Corbalán, i ho sento, el meu pare. Vale. Després tens en Villacampa, l'Epi, l'Emiliano. L'Emiliano era una màquina. Per la gent, Margall. Emiliano què? On jugava? Emiliano Rodríguez va jugar al Real Madrid i a la selecció. Ja sabeu, gent jove, i bueno, i no tan jove, busqueu, que aquí traieu molt coneixement d'aquesta Per cert, mon pare també, si entre vàries que ha guanyat lligues i copes i tal, ell va ser el primer esportista espanyol en arribar a 100 partits internacionals. Hòstia. Jo recordo quan va passar això, que estava al joventut, li van fer un homenatge l'any 65 a la Plana, i la meva mare no hi era perquè acabava de néixer la meva germana. I llavors jo recordo que estava amb unes llotges que havien arronjant les banquetes, la banqueta estava a l'altra banda, i va venir el meu pare, em volia treure jo enganxat a la fusta en allà, que no volia sortir, plorant com un boig. Clar, jo reconec que era molt tímid i vergonyós. Ja. Molt. Moltíssim. Jugant a bàsquet era completament diferent. Ja. Per no dir unes paraules, a vegades era mala persona, però jo no podia... Jo jugava 37, 35 minuts, jo no podia suportar que em traïssin 3 o 5 minuts. Ja. Mon pare jugava a 40, jo hi jugava a 40. Jo em preparava per 40. Tot això de les rotacions no les entenc. Ja. No m'entren al cap. Jo si et faig jugant a tu no et canviaré els 3 minuts, ni els 5 ni els 7. O sigui que tu em dius un moment donat, Gif, canvia'm que no puc. T'asseuré, i això ho he fet quan entrenava a Sant Fos de Noies, i quan també vaig jugar amb el Lleó 13 a Barcelona, també deia, em canviaven i estic bé, torna a sortir. Descanses 3 minuts i tornes a sortir. Ens hem quedat al 2 del top 5 a Espanya. Villacampa, l'Epi, Emiliano, en Margall, en Nino Buscató, perquè el Nino era un 2, no era un 1, era un 2. Estarien entre aquests. I en el 3? Dale. L'Enric Margall. Vale. Sa germà també podia jugar, perquè sa germà en Josep Moria ha pogut jugar a tot arreu. L'Arcega, Fernando Arcega hi podia jugar aquí. A l'Iturriaga també podia jugar. A l'Epi tot, si volgués. I de 4 i de 5? El primer de tots, en Fernando Martín. Sí, no? Jo, en Martín és... No hi ha hagut millor Fernando Martín que Pau Gasol? Sí. Sí? Sí. Martín no volia perdre res. Ni a veure l'aigua dels gots aquests que tenim aquí. I què el fa millor que Pau Gasol? La seva intensitat. Bé, en Pau Gasol, sí, una de les coses que em van explicar i em va meravellar i ho vaig veure molt és que l'Agustí Cuesta, quan el va tenir entrenant, el va fer jugar de base. Em sembla que era cadet. Per això té aquests fonaments. O sigui, pot botar amb la dreta, amb l'esquerra, donar passes amb una mà i l'altra. Sí. El que passa que jo entenc que hauria de poder jugar més a dintre, però com que és primer, juga més en fora. És un 4. Sa germà en Marc, no, és un per mi el segon Arví de Sabonis que hi ha hagut. Vull dir, 4-5, ja dic, en Fernando Martín, l'Andrés Jiménez, després també la seva evolució que va fer com a 3, perquè el de l'Andrés és per agafar i treure-se el barret, i agenollar-se. La feina que ha fet l'Andrés Jiménez, començant que va venir aquí que no sabia ni el que era una pilota, o poca cosa, tota l'evolució que ha fet, i acabant de jugar de 3 i podem tirar de 3, i de 2, i entrant, i posar-la avall, i brallar-se amb en Tachenko i tota aquesta gent, té un mèrit tremendo. L'altre dia va dir que diu, tinc la sort d'estar defensat per en Karl Malone, en Jordan i en Pippen. Clar. L'Andrés és un jugadoràs. El Fernando Romay. No, és que Fernando Romay ocupa molt d'espai. Si tu agafes, aixeques els braços en l'aire i se't fa nit. Se't fa nit. És així de clar. Com a dia? 2-13. 2-13. Bueno, madeix, que està viu. Sí. En Pau Gasol, en Marc Gasol, en Santi Aldama, fill.
El fill, el d'ara. El pare també era molt bo, però és El que fill el és... fill és... Sí, el fill és un show. Sí. I després hi ha aquest nano que està als Estats Units, la Daimara, que està destrossant. I em va dir, no, se'n va a Estats Units, ben fet que fa. I a Salvador se li van dir de tot. Ja. Escolta, és el mateix que en Conrad Martínez. Ja. Amb un sopar que tenim els veterans de la penya, estàvem parlant del tema i en Juan em va dir cosa molt clara, estic completament d'acord. Se'n va als Estats Units, jugarà, i a més tornarà. Estudiarà i tindrà una carrera. Em sembla que fa veterinària. Òbviament que cobren. Ara cobren. Però estudien. Aquí, quants poden estudiar? Els de handball, tots han estudiat. L'Urdangarín, l'Ocallaghan, en Barbeito, l'Ortega, tots aquests que jo veia jugar, en Sagalés, en l'Eugeni Serrano, tots aquests tenen estudi. I ara ja sí, per acabar, Guifré. Digue'm top 5 actual. Ja sigui, pots barrejar entre NBA i Europa, però top 5 dels jugadors que tu més gaudeixes veient. Perquè top 5 pues, seria Doncic, Jokic, Enrique. Ja, 4 més a part de Ricky. Enrique fins i tot en compararia un pitet. És tremendo. Sí, posaries els dos rombos, no? Posaries quan juga Ricky. No, és que ho fa tan fàcil. No? Yeah. I a més jo el conec els pares, els germans, no? Però mira els ulls i ara és feliç. Yeah. I disfruta. Jo el veig a disfrutar. L'altre, l'Stephen Curry. Hòstia, un Ricky Curry... Vaya passes li fotria Ricky a Curry, sí. Un altre que m'agrada molt, l'Ante Tomic. En Tomic... És un dels pivots, diguem-ne, amb un estil antic, per així dir-ho, dels últims que queda. Sí, en Tomic hi ha una cosa que la gent no sap. Jo va explicar en Clifford Luick als meus pares. Una vegada va venir aquí. En Tomic era cadet, feia 1,90 m i jugava de base a Croàcia. Juliol i agost va agafar unes febrades que el van fer créixer 2,17. Hòstia. Clar, té una facilitat, una visió del camp, de passar, de voltar. Perfecte. Com es mou. També té a casa una dona que el cuida. Yeah. Té 2 filles, però jo vaig explicar, no, la dona em cuida. I menja una dieta per poder-se aguantar. No? Una cosa així, el Tomic? 38 anys, 39. 37 o 38. Sí. Va dir que l'any que ve retirada. Jo espero que continuï. Un any. Ante, continua 1, 2, 3 anys més, si us plau. Si ho sent. Bueno, a veure, passa-li, tu deus tenir contactes, no?, amb l'Ante? Vam parlar amb ell una vegada, però l'Ante està al seu món, no? Sí. Vinga, tenim Ricky Curry i Ante Tomic. Et queda un 3 i un 4. Insisteixo, anava a dir-te tu i anava a dir el Raúl Lorenzo. Però... No crec que et pagui més, el Raúl, si el nombres. No, jo mentre estigui content amb mi en la feina que fa, allà dintre, jo encantat de la vida. De 3 i de 4. Sí, 3 i 4. I fins i tot algun 5. En Jokic és molt bo. És un escàndol. És això, un estil antic de joc. L'Arvida Sabonis. Sí, però no pots jugar amb tants pivots, Perquè hauràs d'escollir una lei i... Quan van jugar la semifinal a Seul, als Estats Units, contra la Unió Soviètica, que hi havia en David Robinson, en Charles Smith, en Dan Murley, amb en John Thompson d'entrenador, Gomelski va posar 4 en bomba i 1 en zona. El que estava en zona eren Sabonis. Bueno, clar. Sí. Mira, tenim Ricky. En Jokic és molt bo. Jokic i Tomic. Ens falta un. Ara recordem, top 5 de jugadors que tu ara actualment més gaudeixes veient jugar. En Klay Thompson. Uf. Ja ves, gran tirador. Fixa't en Klay Thompson, jo els hi poso d'exemple aquí. En Klay Thompson sempre que rep la pilota està amb els peus encarat a bàsquet i rep la pilota aquí dalt. I d'aquí agafa i la tira. És com em va ensenyar. Jo quan jugo també l'agafo, faig un bot fort i la pujo aquí dalt. Me la donen per res. Has de treure-la aquí sota. Jo això de treure-la aquí baix no ho entenc. Que també costa molt que ho entenguin els nens petits. Però
O no tan Això petits, vaja. és com els nens petits. Quan tu vas, i l'Oriol també, quan vau començar a caminar, què caminàveu? D'aquí on m'esteu mirant ara amb la càmera. I tornaves. Feia 3 passes i tornaves. I després agafaves, que jo me'n recordo amb els meus fills i amb el meu germà. Després te'n vas d'aquí a les cadires aquelles de color taronja. I després a la paret. I de la paret a la sortida. El que estem fent nosaltres és repetir, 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 corregir. I en Chris Mullin, en una entrevista que vam fer, quan va venir a la penya, li van preguntar com és que tu les tires a dintre? No, perdó, amb l'esquerra. Com és que tu les tires a dintre? Perquè jo repeteixo. En Larry Bird, en el llibre aquest que estic llegint, estava entrenant tot el dia, estava boig pel bàsquet. Ara... Repetir, repetir, repetir. No obrirem aquest debat perquè podríem estar 3 hores més, però ni tancarem amb això. Ara hi ha com, no sé si dir una tendència o una corrent d'entrenar a bàsquet, que és com No corregir. el Constraint Lead Approach, una cosa així, CLA, que és, no, repetir, està malament, que descobreixin els nois, vale, que no està malament que descobreixin, però que necessiten algú que els guiï, no només descobrir, saps? I necessiten repetir, que les coses es fan a partir de repetir, no de jugar i descobrir i a veure què tal. Però bueno, això és un altre debat i jo estic molt... Tinc una batalla personal aquí, Mira, però bueno. et poso un exemple, no diré el nom, ¿vale? Perquè és una persona que me l'aprecio molt també, ¿vale? Però va per un passadís i dic, tens 3 portes, la del mig està tancada, la segona està tancada, el pots obrir, i a la dreta hi ha la porta està oberta. Tu què faràs, veient tu? No, recte, de cap a la paret. I no, tu has de mirar, tu arribes, toques, no puc passar. Obro l'altre, puc obrir? Vale, puc sortir aquí. O tinc l'altre, em vaig directe. Clar, abans els diràs, si vas recte, t'estamparàs contra la paret. Mira abans que hi ha, què fem? Els ensenyem a tots els nanos que quan voten la pilota han de veure-ho. Mirar, reaccionar, exacte, decidir... Sí, jo entenc que has de corregir. Si no corregeixes, el que va inventar el llum, fins a l'invent número 300 em sembla que era, no va estar repetint fins que va trobar el llum. Tu no et quedaràs, ostres, he fet això i ja paro. No, has de corregir. O sigui, amb aquest símil... és el que nosaltres fem. És el que nosaltres I els nanos ens venen i ens repeteixen. Sí. I m'he trobat casos igual que tu. No, és que no he pogut venir perquè estava malalt i tenia ganes de venir. Escolta, primer t'has de curar. A part de que t'has de curar, jo sóc una mica diferent de tots. Perquè m'agrada, Miquel, què tal els exàmens? Sí que és cert que... Sí. I menges bé? I dorms bé? Ja estudies? Clar, que quan tu has aprovat... Clar, preocupar-te per la persona, no només el jugador, clar, òbviament. Molts els dic, què has tret de nota? Un 8, i que haig de parlar amb el director de la teva escola. I per què? Dic, perquè no és possible que puntuïn tan baix i es posen a riure. Però també entenc que potser és la meva manera de ser i potser agafo influència del meu pare i del meu avi, no? Però quan ve un nano, jo entenc que t'has de preocupar d'ell per tot. I si veus que et preocupes, i com van els estudis, ja dorms, ja menys, no sé què, estàs malalt, escolta, venen i... És com el tema de les xancletes. Vaya batalla tens, Sí, la batalla més gran que jo tinc. Amb els meus fills al final va passar. Tots venen amb xancletes i amb mitjons. Que és una moda. També és una moda que els vents. Va explicar un pastor que tenia uns vents i van sortir corrent i hi havia un barranc i es van tirar un darrere l'altre. Perquè aquells tirats, doncs jo també salto i em mato. Si aquell va amb xancletes, jo també hi aniré. Què passa amb les xancletes? Surts de casa amb xancletes cap a casa amb mitjons. No, és que porto mitjons, sí, molt bé. Va, treu-te el mitjó i posa el peu a terra. Tens fred. Està calent, el fred? El terra està calent, no, està fred. Vale. Tu no entens que el peu és el regulador de la temperatura del teu cos humà? Quan tu acabes d'entrenar, dutxes o el que sigui, però has d'abrigar el peu una altra vegada, t'has de posar les sabatilles. O si dutxes a casa, et poses sabatilles. Perquè com tu vagis amb xancletes, la temperatura externa cap al teu cos baixa ràpidament. Què passa? Els músculs es contrauen. Si tens calor no, costarà molt més. La manera de tenir lesions musculars, articulars... Que sembla una tonteria, però
No ho és. Això ho he preguntat a metges i a preparadors físics i a físics. No, és que és així. Però és que és una moda. Sí, sí. És clar, estàs constipat. Nosaltres, mira, l'hem agafat perquè som grans i el temps no està com està. Vale? Però aquests, ostres, és que no puc anar a entrenar. Però clar, si són xancletes. Tens 14 anys. Les xancletes són per anar a la dutxa, a la piscina, a la platja. És per això, no per anar a l'hivern pel carrer. Correcte. Doncs amb aquest consell mèdic que us estalviarà lesions, poca broma, no és tonteria, us estalviarà lesions i refredats i mocs també. Jo crec que és un moment perfecte per acomiadar. En farem més xerrades, òbviament. Espero que vulguis. Jo volia donar-te les gràcies a tu, home, a tu. l'Oriol, que està aquí al darrere i no el veieu, com a tu, Miqui, de l'oportunitat que m'heu deixat venir aquí. Moltes gràcies, Guifré, i ens veiem a la pròxima. Dissabte entrenem? Sí, toca treballar. A subscriure-us, a rebentar likes i a comentaris aquest vídeo i ens podeu seguir a totes les xarxes, Miqui Marín, Bàsquet, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, el que sigui. Moltes gràcies i ens veiem en el segon vídeo. Adeu!